Molt bona tarda. Regidora, regidor, consellers, conselleres i públic que ens acompanyeu aquesta tarda, donem inici a la sessió plenària ordinària del ple del Consell de Districte, que té com a l'ordre del dia va ser aprovada per la Junta de Portaveus reunida el dia 25 de novembre i tenim una prèvia abans d'iniciar aquest plenari, que és la presa de possessió del càrrec de vicepresident del Consell de Districte. Secretari. Moltes gràcies, presidenta. Bé, tot seguit es passarà la presa de possessió del càrrec de vicepresident del districte de Sants Montjuïc per part del conseller d'aquest districte, el senyor José Antonio Calleja Clavero, nomenat per el mateix pel decret de l'alcaldia d'11 de novembre de 2015 a proposta del Consell de Districte segons acord pres el 8 d'octubre del 2015. Aquesta presa de possessió es formalitza de la manera prevista a l'efecte pel Reial Decret 707-1979 de 5 d'abril, que es materialitza a través de la següent fórmula. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de vicepresident del districte de Sants Montjuïc amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i la Carta Municipal de Barcelona? Sí, ho juro. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies i benvingut. Passem a, o iniciem el que és l'ordre del dia amb l'aprovació de l'acta, de les actes, de les sessions anteriors, que era una sessió extraordinària i una altra ordinària, celebrades totes dues el dia 8 d'octubre de 2015. Han tingut a la seva disposició els consellers i conselleres aquestes actes. Si hi ha alguna observació i si no, les donem per aprovades. Molt bé, doncs les donem per aprovades per consens. Donem inici a la... Perdó. Era solamente en el acta de la... donde está el apellido de nuestra regidora Karina Mejías, han puesto Magías. Es un error de simplemente, pues si se puede corregir. En la página 13 de la Junta de la... Perdón. De las... A ver. De la sesión ordinaria, página 13. La resta de cops està escrit correctament el nom? D'acord. Bé, doncs, es corregirà aquest error material. I sense, si no hi ha cap altra observació, doncs donem per aprovades aquestes dues actes. El despatx d'ofici el tenen repartit a les seves carpetes. I passaríem directament al punt número 2 de la part informativa, que és l'informe del regidor, té la paraula. Durant un temps de 15 minuts en total, és a dir, comptant les respostes també. Gràcies, senyora presidenta, senyors regidors, regidores, consellers, conselleres, veïns, que s'acoblen. Aquest és el segon Consell de Plenari. Han passat dos mesos respecte a l'anterior. Per tant, toca fer balanç breu de les activitats que hem fet al llarg d'aquests dos mesos. I volia començar parlant de l'activitat, diria que intensa, frenètica, que hem fet tots plegats, molts dels que estan avui aquí també, en els consells de barri, amb una mitja de 4-5 hores per consell de barri, que demostra doncs, el dinamisme i el viu que estan els barris. Vam començar a Poble Sec, on es van plantejar una sèrie de problemes de convivència, d'activitats d'oci, el pla d'usos, l'ordenació singular del carrer Blai, que com saben vostès és una qüestió que va generar
un cert conflicte, un conflicte en el barri, que crec que hem arribat a una solució bastant de consens entre veïns i restauradors. El següent consell de barri va ser el de la Bordeta, on es va parlar de les novetats de l'obertura del carrer Corral. Es va plantejar també totes les qüestions referents als solars buits. També va sortir moltes queixes en referència a la convivència d'algunes places, els problemes sense sostre, etc. Després, el tercer va ser Font de la Guatlla, que malgrat ser un barri petit i amb pocs veïns i veïnes, és potser dels més dinàmics en proporció dels veïns que hi ha. Allà l'associació de veïns tenia el pla d'actuació del districte molt elaborat i vam discutir al voltant d'aquest PAT. Després el Consell de la Marina, que com saben vostès el tema central és el del transport, vam tenir l'oportunitat una setmana després també de discutir específicament sobre aquesta qüestió en la taula de mobilitat, on es va aprovar de fet un reglament de funcionament de la pròpia taula de mobilitat. Va haver-hi més de 100 persones, unes 120 persones, i com dic, el tema de transport va ser un dels temes claus, però també es va tractar les obres del poliesportiu carrer Energia i també altres problemes del barri, com la neteja, etc. Després el Consell de Barri de Sants, on es va tractar el projecte de reorganització de Melcior de Palau, el calendari d'obres de Can Mantega, vam recollir una sèrie de disfuncions que es produïen en l'execució, el parer dels veïns, vam comprometre'ns a intentar incorporar-les en la seva execució amb el marge que tenim. Es va parlar de les inversions de DIF, igual que aquí, que també ja s'ha parlat en altres ocasions, i de les obres del calaix. Això va donar peu després a un debat acalorat sobre el futur de Can Vies, i vam assumir el compromís de fer un Consell de Barri específic, perquè si no acabava monopolitzant aquell Consell de Barri, i van detectar que hi havia molta necessitat per abordar aquesta qüestió d'una forma més àmplia de la que estava prevista en aquell Consell. Després vam fer el Consell de Barri de Sants Badal, es va actualitzar tota la informació sobre el CAT, el CAP i l'equipament i els equipaments de Joan de Sada amb carrer Roger. També vam fer una pràctica de participació al voltant de plaça Olivereta, que va demostrar que la capacitat d'imaginació, de creativitat dels veïns a l'hora de decidir els usos dels espais públics és molt gran. I van sortir altres problemes de convivència també al barri. I finalment, al barri d'Hostafrancs, la participació va ser menor en aquest barri. Va sortir el tema també de DIF, d'Estació de Sants, de l'obertura al carrer Diputació fins a Creu Coberta i el replantejament de la superilla d'Hostafrancs. Aquests van ser com alguns dels temes principals que ens permeten tenir una radiografia important de cara a abordar les problemàtiques de cada un dels barris. També es va explicar en tots aquests consells tota la qüestió del PAM i del PAT, el pla d'actuació del govern, la full de ruta i la forma d'aterrar-lo. Volem donar als consells de barri, això també es va explicar, un protagonisme més gran del que teníem fins ara, i per això també vam explicar als veïns quina seria la nova formulació. I que aquest, jo crec que ha sigut al llarg d'aquest últim mes una de les activitats més importants, aquest aterratge en els barris. Amb el que fa a les diferents àrees, només algunes pinzellades de diferents àmbits que afecten al districte. En relació a l'àmbit de la salut, hi ha un programa que preveu reduir les desigualtats socials en aquesta matèria. Sabem que hi ha una esperança de vida molt massa gran entre uns barris i altres, entre Pedralbes i, posem per cas, la Marina, doncs hi ha 11 anys de vida, i això òbviament no només té a veure amb la qüestió estrictament de la salut, sinó amb altres indicadors, no? Situació econòmica, condicions laborals, etc. Però la salut és un eix important, i per això des de l'Ajuntament s'han aprovat una sèrie de mesures, com per exemple poder ajudar aquelles persones que tenen dificultats, que estan en situació de vulnerabilitat i no poden pagar-se els seus medicaments. En relació a habitatge, hi ha un servei d'intermediació contra els desnonaments que és nou, que està previst que reforci l'oficina d'habitatges del districte, i gràcies a aquest servei hem aconseguit aturar més de 25 desnonaments de persones, de famílies que si no s'haurien vist abocades al carrer. Encara s'ha de perfeccionar, hi ha deficiències en el que és aquest servei, s'ha de coordinar millor amb els jutjats, amb el servei
serveis socials, s'ha de tenir també més capacitat d'anticipació, però en tot cas és un avenç important. En quant a la lluita contra la violència masclista, hi ha una inversió de més d'un milió d'euros en el pressupost per recolzar les dones víctimes de la violència, en programes de prevenció, d'ajuda, etc. Recordar aquí que el 25 de novembre es van celebrar una sèrie d'actes emotius a tots els barris. O sigui, ha sigut una àrea en la que jo crec que s'ha treballat intensament, no? El protocol de dol de la ciutat, etc. En l'àmbit de l'educació també s'està elaborant un mapa de previsió de necessitats per a la construcció de les noves escoles bressol, s'ha fet la primera sessió del Consell Escolar. En l'àmbit de mobilitat, com sabeu, és un dels eixos importants d'aquest districte. Com he dit abans, la taula de mobilitat de la Marina és un dels pilars fonamentals per avançar en aquesta línia, en la línia de garantir la mobilitat de tots els veïns i veïnes. Hi ha la inversió de 32 milions d'euros fins al 2008 per garantir triplicar l'actual xarxa de carrils bici. Aquesta és una de les apostes també importants, més de 100 actuacions a diferents vies, i en concret doncs, aquí en el barri hi ha una sèrie d'actuacions. Voldria remarcar la connexió entre passeig de Zona Franca i carrer A, que permet l'accés al polígon de Zona Franca, no? També hi ha el dia sense cotxes, que es va fer en diferents carrers del districte, jo crec que amb força èxit. Per acabar, el tema de la modificació del pressupost també és una qüestió important per nosaltres. 96 milions que serviran per invertir en polítiques socials vinculades a les àrees que els estava referint, habitatge, atenció a infància, ocupació, però també volem que permeti que augmenti també la inversió amb una sèrie de millores de projectes. En concret, hi ha aquí en el districte l'expropiació de dues finques, l'adquisició dels locals del carrer Química, i també hi ha 11 projectes de manteniment de l'espai públic que gràcies a aquesta modificació pressupostària s'han pogut abordar. Per últim, hi ha la qüestió de els pressupostos, com saben vostès, del 2016 encara no s'han pogut aprovar, no s'han presentat en el ple, s'estan discutint amb els diferents grups municipals. La intenció és poder incrementar les ajudes socials amb més d'un 5%, un 5,5%, però també mantenir els nivells d'inversió dels darrers anys amb un augment de fins al 6%, del 5,9%. Això vol dir un increment a la pràctica en el districte d'un milió d'euros. Esperem poder aprovar aquests pressupostos i en aquest sentit apel·lar a les responsabilitats de tots els grups, també el nostre, per intentar, diguem-ne, amb interès de la millora de la ciutat i d'aquest barri concret. De fet, si s'aproven aquests pressupostos es podran fer una sèrie de coses que si no s'aproven no es podran fer, com l'obertura de les ludoteques al cap de setmana, l'ampliació de les activitats d'esplai i d'animització de la pista esportiva a la Marina del Prat Vermell, cursos d'inserció laboral a la Cuina del Món, programes de reforç d'alumnes de tercer i quart de primària als centres escolars de Poble Sec i la Marina, promoció d'ocupació, etc. Programes d'intervenció social en el marc de la Llei de Barris de Plus Ultra, Can Clos i Estrelles Altes. Aquestes són algunes de les qüestions que podran tirar endavant. M'havia deixat el tema, estic acabant, que en 5 minuts, el tema del comerç. Hi ha una sèrie de projectes d'economia cooperativa i solidària, com saben vostès, aquest barri és punta de llança en aquest camp que s'estan impulsant, destacant en aquest sentit el pla de xoc del comerç als barris amb més dificultats, com Poble Sec i la Marina, sostingut a través de Barcelona Activa. També han fet referència, he parlat del procés d'ordenació de terrasses de Carri Blai, però també volem impulsar, i aquesta és una novetat, crec que tots estarem d'acord, amb què fa falta impulsar un procés d'ordenació de les terrasses de la plaça Osca, i també hem d'aprovar definitivament el pla d'usos del Poble Sec. Em quedarien les obres, però no hi ha temps. Simplement per acabar, volia aprofitar per felicitar el senyor Lluís Llanes, president de l'Associació de Comerciants de Creu Coberta, pel premi que li han donat de comerç de la ciutat, per la seva tasca de difusió del comerç, i també felicitar, no sé si està avui aquí, el senyor Jordi Sunyer per la seva recent medalla d'honor. Jo vaig tenir el plaer de poder participar en aquest acte, la medalla d'honor de la ciutat, rebuda fa precisament una setmana, fa uns dies, i també felicitar els castellers de Poble Sec i els borinots de Sant per les seves recents gestes castelleres. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, regidor. Té la paraula el grup de Convergència i Unió. Comencem de gran apetit, no? Perdó. Perdó, m'he confós, no me recordava que és de menys gran a més gran. Perdó. Partit Popular. Sí, molt bona tarda. En primer lloc, a mi m'agradaria tenir un record per les persones assassinades les darreres setmanes, els darrers mesos, amb els atacs jihadistes a diferents indrets del món. Després voldria fer un esment també dels dies internacionals que hem celebrat o que celebrarem fins i tot demà, que celebren, per exemple, Dia Internacional de la Infància, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones, Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, que serà demà, i el Dia Mundial, que es va celebrar ahir, de lluita contra la sida. Vull felicitar també a l'entitat Afosans, que va celebrar l'altre dia, el divendres passat, l'entrega del primer premi internacional de fotografia. Tal com deia el regidor, felicitar el senyor Sunyer a la Fundació Privada per les medalles d'honor que van rebre l'altre dia, també al senyor Llanes pel premi que va rebre, el premi Albert González, fent-lo extensiu a la seva junta per la promoció del petit comerç. Felicitar també a l'escola SEAT, guardonada amb el memorial Francesc Candel, amb l'apartat de comunicació, i així mateix a tres entitats del districte que han estat triades per formar part del Consell de Ciutat, com és la Coordinadora d'Entitats del Poble Sec, el Secretariat d'Entitats de Sant Sustafans i la Bordeta i la Fundació Esclat de la Marina. Fer un esment també, abans que el regidor parlava de la infància i de les persones, també a la TIAF, que va celebrar unes jornades fa pocs dies, que és la Tola d'Infància, Adolescència i Família que es va fer a la Marina. I ja per acabar, felicitar el Club Urologi de futbol americà, que ha fet 25 anys, a l'agrupació ciclista Montjuïc, que va rebre el 6è premi Poble Sec, i felicitar també els voluntaris, a les milers de persones que van ajudar que el gran recapte aquest darrer cap de setmana tornés a ser un gran èxit. El regidor, ens alegrem molt, regidor, que per fi hagin aterrat vostès en els barris, sobretot vostè. Vostè mateix ho ha dit, no? Aquest és l'aterratge en els barris, esperem que a partir d'endavant sigui ja el despegue i puguem concretar segons quines coses, perquè clar, quan vostè ha esmentat el programa de salut, semblava que estàvem al plenari de la ciutat de Barcelona, així que ens agradaria una mica més de concreció en totes aquestes mesures que vostè ha esmentat, fins i tot un breu d'allò. Quan ha parlat de la violència masclista ens sembla perfecte que s'inverteixi 1 milió d'euros, però clar, estem parlant a nivell de tota la ciutat de Barcelona. Sí que li vull recordar que continuen havent-hi moltes entitats sense espai, i jo crec que seria bo també fer un disseny de quina és la situació de moltíssimes entitats. Els companys de Convergència en el mandat passat ens van passar un llistat, ens hagués agradat participar d'aquell llistat, però jo crec que aquí sí que ens trobaria tots els dos municipals de poder parlar aquest tema. I esmento un seguit d'entitats, com podien ser la Joia de Montjuïc, el grup Folk Montjuïc, els artistes de la Marina i d'altres que estan amb espais cedits o que pràcticament dintre de poc hauran de plegar. Vostè ha esmentat abans el local del carrer Química. Ens n'alegrem que s'hagi adquirit, però també li vull comentar una cosa. Aquí n'hi havia la intenció consensuada, més o menys, de que aniria allà un casal de gent gran, i vostès de cop i volta anuncien que serà un espai per gent jove, quan els mateixos veïns o l'associació, en aquest cas, de Cadenes Telles Altes, havia presentat un projecte perquè fos un casal de gent gran i un espai per gent jove. Això sí que s'hauria d'aclarir i respectar també els tempos o les qüestions quan es fan participació. Ens seria també conèixer què serà de la discoteca Agapito, què passa amb l'Orfeo de Sants, si tenen vostès intenció també d'adquirir el Capri perquè sigui un hotel d'entitats, i què passa també amb el Palau de la Premsa en el Poble Sec. Vostè ha esmentat el tema d'alguns consells de barri que va sortir, el tema de l'urbanització de les vies. Ens sembla, a veure, potser n'hi ha un motiu tècnic, com es va explicar en algun mitjà de comunicació, però no entenem la no inauguració del tram ja finalitzat o pràcticament finalitzat, que va del carrer de Sants fins a Riera de Tena o Rambla Badal. Entenem que això s'hauria d'inaugurar
No entenem moltes coses precisament de Can Vies, el fet de que no estigui afectat, segons alguns, per la segona fase i que s'hagin de redir per la tercera fase, però sí que és veritat, després nosaltres plantegem una pregunta sobre la situació de Can Vies, per això ara no ho toco, però sí que ho toco des del punt de vista urbanístic, com és el tema. Ens hauria també saber com està el tema de l'Hortet de la plaça de la Farga, i vostè ha parlat de la mobilitat de transport públic com un tema molt recurrent i molt important a tots els consells de barri. Jo crec que més enllà de la taula de mobilitat de la Marina, sí que seria interessant també que es fes alguna trobada per parlar de la mobilitat a nivell global del districte i tractar doncs, de fer el millor pla de mobilitat possible. Perdoni que li digui, però va ser molt decebedora aquesta reunió. Ens agradaria conèixer quines actuacions concretes vostès han fet en aquests mesos. Vostè parlava de 2 mesos, disculpi, fa més mesos que estan governant, gairebé 6, i en principi a la Marina no s'ha fet cap millora absoluta de quan estaven els companys convergents. Llavors, clar, sí, li diria, és veritat que a instància nostra i de més entitats van convocar la taula de mobilitat, però també li vull dir que no va haver-hi cap mesura nova i fins i tot, a diferència dels companys convergents, vostès ni tan sols van portar l'agenda TMB i a l'agenda de la Generalitat. Sí que ens agradaria que per la propera vegada concretessin més, ens expliquessin quines actuacions s'han fet, perquè vostès eren els que es queixaven precisament del tema de la mobilitat i com ha canviat el cuento una vez que hem tret fora o els ciutadans han decidit que han de fer fora doncs els que governaven abans i ara que estan vostès sembla que aquí no passa absolutament nada. Vostè ha passat de puntetes pel tema de les obres. Ens agradaria que ens expliqués el desgavell que passa a les obres de la plaça Can Mantega. S'ha d'agrair la informació que anem rebent dels serveis tècnics per part del districte, de les diferents actuacions, com la que van rebre fa poc envers les obres de la font d'allà, però ha estat un autèntic desgavell. I també el tema de la plaça del Centro. Més enllà que el districte, cal agrair molt al districte de les Corts, que ni se'n recordés de convidar-nos, es pensen que perquè han pagat l'obra ja tenen dret a no convidar a la inauguració, però sí que ens agradaria també que ens expliquessin o demanessin vostès explicacions perquè després d'un procés de participació envers aquesta plaça n'hi ha un 25% menys d'arbres plantats. Ha parlat vostè el tema de Blai, parlant de l'ordenació singular. Ens preocupa doncs el tema de quin seguiment s'està fent de tot això. Vostè parla dels restauradors, parla de les entitats de comerciants, parla dels veïns, ens hauria de conèixer si aquest seguiment i aquestes 3 propostes que van fer vostès, dels parasols, la reducció d'una hora i també de revisar el topall de les terrasses, quan es portarà a terme, en principi serà el mes de gener, però ens hauria doncs, també conèixer-ho. Ha parlat d'incivisme, ha estat un dels altres temes importants dels consells de barri. També caldria fer aquí, convocar les diferents taules, aquí a Hostafrancs mateix, n'hi ha una taula de plaça Joan Corrades, Joan Pelegrí i la plaça Ereni, però és que n'hi ha d'altres places. Tenim el tema de la plaça Osca, que ha esmentat vostè, ens hauria de conèixer com està el tema de l'informe d'impacte mediambiental, que estàvem preparant precisament els de Medi Ambient, n'hi ha el tema de Celestina Vinyó, el tema de plaça La Farga, etcètera, etcètera, etcètera. I el tema de la plaça Bonaventura d'Urruti. Places que n'hi ha diferents incivismes. Després conseller, també ha sortit, porta 7 minuts. Vaig acabant. Després també n'hi ha el tema, que també ho ha esmentat vostè, de les persones sense sostre, el tema també de les persones que, o l'acumulació de cotxets que n'hi ha. El tema dels solars, també jo crec que caldria fer també doncs, un mapa actualitzat de com estan alguns solars. Ha sortit el tema del solar del tinent Flomés al carrer Càceres, n'hi ha el tema de Maredó de Port Foneria a Can Sabater i el tema de l'il·luminació també a Can Balló, als entorns de Can Balló. Està quedant molt bé la reurbanització, però sí que és veritat que continua havent una manca de... I ara, per acabar, sí que m'hauria esmentat també el tema del camp de futbol de Magòria, encara que després els companys de Ciutadans doncs, portaran una molt interessant proposta. Com està aquest tema? El tema de la piscina de carrer Energia, superimportant que tinguem tots el compromís de que això s'inclogui dintre del PAT i el PAM. I el tema, com està el tema del marcador del camp de futbol 7 de la Satàlia i també el Murtanca que va estar a punt de caure el passat 21 de novembre. Gràcies. Molt bé, gràcies. A continuació, les CUP. Sí, bona tarda. En referència a la intervenció del regidor, nosaltres el que volem és manifestar que fem una aposta, com és obvi, per la participació dels consells de barri. Valorem com a positiu el protagonisme que se li vol donar, valorem com a positiu que se'n faci més, que abans eren de 6 mesos i ara la periodicitat serà de 3. Suposo que anirem cansadíssims, però en principi hi apostem. Valorem la reformulació que s'està fent,
i valorem que la dinàmica sigui més participativa. De tota manera, recordem que tot quedarà en el no-res si les propostes de les entitats i dels veïns i les veïnes no arriben mai a bon port. També volem fer esment que potser s'haurien de fer alguns canvis perquè els consells de barri arribin a ser veritables espais de participació, de debat i de decisió, perquè es puguin definir de veritat com espais de construcció col·lectiva dels barris. I apuntem, per exemple, que hi ha alguns col·lectius que de moment i per la normativa sembla que queden fora perquè són entitats no registrades i poden ser col·lectius una mica que en principi no puguin formar part de les decisions del Consell. Després, pel que fa a les mesures per pal·liar les desigualtats entre barris, a nosaltres ens preocupa molt i recordem que segons l'informe de Salut Pública de Barcelona del 2014, la Marina del Prat Vermell és un dels barris més desafavorits de Barcelona. Volem insistir perquè sabem que aquests indicadors coincideixin a més amb les condicions socioeconòmiques. Ara, el mes d'octubre ha sortit l'informe econòmic de conjuntura de la ciutat de Barcelona, segons el qual el districte de Sants-Montjuïc té una taxa d'atur per sobre de la mitjana de la ciutat, amb el 9,1%, però és que els barris de la Marina puja al 20%. I hem de ser ben conscients de tot això. Finalment, volíem fer un esment que a la declaració institucional que es va fer a Barcelona, signada per tots els municipals, llevat de Ciutadans i el PP, que qüestiona l'existència dels centres d'internament d'estrangers. Recordem que tenim un CIES al nostre districte i recordem que aquesta és una declaració que recull la llarga lluita popular contra aquest establiment i expressa el compromís de l'Ajuntament de Barcelona per treballar per l'erradicació d'aquest centre i del racisme a la ciutat. I hem de ser conscients que aquest CIE està tancat provisionalment i que tenim fins al febrer del 2016 per mobilitzar-nos per aconseguir el tancament definitiu. Gràcies, consellera. El grup de Ciutadans. Bona tarda, buenas tardes. En el pleno anterior, el Grupo Municipal de Ciudadanos nos presentamos con una posición responsable. Dentro de esta responsabilidad entendíamos que no solo criticaríamos las actuaciones del Gobierno de Distrito que considerásemos no adecuadas, proponiendo como alternativa lo que en cada caso considerásemos más oportuno, sino que intentaríamos encontrar aquellos espacios de encuentro en los cuales trabajar juntos para conseguir satisfacer las necesidades de los vecinos y las vecinas de los barrios de nuestro distrito. Le aseguro que continuamos en esta dinámica. Dentro de esta apuesta por lo que podríamos llamar consenso, esta palabra que tanto valoramos desde Ciutadans y que tanto fruto consiguió en la transición, donde actores que venían de distintas ideologías renunciaron a algo para conseguir un objetivo común mucho más importante que los objetivos particulares, como fue convertir a España en un Estado social, democrático y de derecho, queremos reconocer, en primer lugar, lo que hemos visto como positivo en estos dos meses de mandato desde el último pleno, que sobre todo se ha basado, tal como se ha desprendido de una parte del informe del señor regidor, que hay que reconocer, que por otro lado, que ha reproducido bastante lo que ha sido la propuesta del ayuntamiento, de la Casa Gran. Pero bueno, en este sentido, en el inicio de los trabajos encaminados a la confección del PAT y el PAM, que yo creo que ha sido durante estos dos meses lo más importante que ha ocurrido en el distrito, dentro de las informaciones que ha consistido en la confección del PAT y el PAM, dentro de las informaciones que se han extraído de los consejos de barrio y del trabajo realizado por las entidades, los vecinos y las vecinas de las comisiones de seguimiento. Porque el señor regidor creo que no ha distinguido entre consejo de barrio y comisión de seguimiento. Han sido dos brazos de un mismo cuerpo. Y en este sentido, y en este último punto es donde valoramos positivamente la iniciativa del Gobierno, que ha sido común al resto de los distritos, en la mecánica para conseguir ideas que puedan incorporarse o, como mínimo, servir de base en el futuro PAT. Debo reconocer el buen hacer de la empresa que ha acompañado las comisiones de seguimiento,
pero sobre todo debo afirmar algo que he repetido en alguna comisión de seguimiento. Los ciudadanos, los vecinos y vecinas demuestran un grado de complicidad y participación encomiable. Salvo en un consejo, salvo en una comisión de seguimiento donde las entidades y vecinos ya habían reunido sus propuestas, que creo que eran se ha referido el señor regidor al hablar del Fondo de la Guaya, en el resto sí que se han conseguido los objetivos iniciales, de tener un conjunto de ideas que reflejen las necesidades del barrio, al menos de aquellas entidades y vecinos activos que participan en las comisiones de seguimiento. Dicho esto, ahora vendría con las críticas, con aquello que consideramos que no ha sido correcto o que tendría que aclarar. Si bien solo puedo tener buenas palabras hacia la referida empresa en la que ha estado asistiendo en las comisiones de seguimiento y tomando la idea de su informe del Pleno de 8 de octubre, donde se autoimponía la transparencia como uno de los valores de su Gobierno, le critico que los grupos municipales, o en todo caso aquel que yo represento, no fuese informado de la participación de personas externas al distrito en las comisiones de seguimiento. Una empresa privada la que realizase la labor que, en principio, según en aquel momento yo creía, deberían desempeñar técnicos, funcionarios e incluso los propios consejeros. Después de mi primera sorpresa y tras hablar con varias personas que más o menos me argumentaron el porqué de ello, uno llega a aceptar estas explicaciones, pero no tendríamos que haber llegado a tal extremo si se nos hubiese informado de cómo se desarrollarían las comisiones de seguimiento con anticipación. Además, en aras a la transparencia, a nuestro grupo le gustaría conocer cómo ha sido la contratación de esta empresa, que es una de las varias que han sido contratadas en Barcelona para este fin, así como lo que ha costado estos servicios. Incluso me gustaría preguntarle sobre si esto es una excepción o la externalización será forma habitual en su Gobierno, partiendo de la base que nosotros no estamos en contra de ello, siempre que sea transparente la contratación y adecuada la contraprestación económica, porque los ciudadanos no pueden verse privados de servicios porque una determinada administración no pueda prestar directamente dicho servicio. Para terminar con la transparencia, y si bien no está relacionado con este tema, hemos advertido que la página web del Ayuntamiento, cuando se accede a la información del distrito de San Montjuïc, no hay posibilidad de seguir la información en castellano. Es más, si se pasa de visualizar la página principal en castellano a la del distrito, esta continúa con la versión en catalán. No sé si la razón es porque está en construcción la página, pues yo la he ido siguiendo con asiduidad y la verdad es que no estaba muy actualizada, o si es la opción escogida. En todo caso, le invitaría a que, tal como los contenidos de la página principal están en catalán, castellano e inglés, la información de los distritos fuese igual. Creemos que el uso social real de las lenguas debe verse reflejado en las instituciones públicas y esto es también transparencia, facilitar el acceso a los contenidos. En un segundo punto, me gustaría tratar su presencia en el distrito. Ya se disculpó en el pleno anterior. Yo no llevo su agenda. No tengo la información exacta en este tema, pero ha habido bastante ausencias a muchos actos, que yo podría constatar porque yo sí que estaba. Pero este no es el problema, pues seguro que no es su voluntad, sino sus compromisos lo que hace que no pueda acudir. Lo peor es que entre algunas entidades, incluso diría barrios, la sensación es que ni está ni se le espera. Tal vez se ha exagerado este último, pero permítame la frase. Pero creo que esta percepción debería de mejorarla, sobre todo por ser quien es decir, el regidor del distrito. Sí le reconozco que me sorprendió que acudiese a todos los consejos de barrio. Sinceramente pensaba que en algunos nos privaría de su presencia, pero no, fue a todos. Si bien su participación no fue muy activa, quiso dar más relevancia a los consejeros de barrio y los técnicos. Bien, es una opción. Pero los vecinos quieren conocerlo y saber lo que piensa. No voy a entrar a valorar alguna actuación concreta que usted ha tenido en algún consejo de barrio, no actuando como árbitro, sino como parte de algún conflicto vecinal. Son los vecinos los que tienen que juzgarle. Lo que sí me gustaría comentarle es lo activo y cómodo que le vi la tabla de movilidad de la Marina, que se celebró en la sede del Engranacha. No sé si fue por el tema o por el entorno. Permítame también esta reflexión. Por cierto, y es una apreciación personal, preferiría que las reuniones de cualquier tipo se celebrasen en locales de distrito, locales públicos, no de entidades privadas. Pero ya le digo, es una opinión. Si bien me quedó marcada una frase que dijo, cuando comentó que en caso de no conseguir lo que el barrio demandaba en temas de movilidad, habría que pensar en acciones y movilizaciones.
creo recordar que dijo algo así. Quizá el problema lo tenga yo, pero no entiendo que aquel que ostenta la condición de autoridad haga un llamamiento a la movilización o incluso pretenda encabezar las mismas. Creo que siendo gobierno se deberían de tener otras herramientas de convicción. Y por último, el tercer punto en el que quería que tratar es... Conseller, porta 7 minuts i mig, Sí. Bueno, haré un resumen rápido. Es respecto a las entidades y asociaciones del distrito. Si algo tiene nuestro distrito, es un tejido asociativo riquísimo. SANS, La Marina, Pueblo Sec, Pobla Sec, La Bordeta, Ostra France. Estas asociaciones están consolidadas. Representan a distintos sectores de los barrios, vecinos, comerciantes, culturales, deportivos. Están organizadas y puede que, como todo en la vida, en alguna puede haber algún problema interno, pero no dejan de ser reflejo de la sociedad en la que vivimos. He advertido el gran interés del gobierno de distrito de incorporar nuevos actores a los barrios, nuevas voces. En teoría, esto es bueno y deseable. Más ideas, más manos para trabajar. Pero esta incorporación debe de ser respetuosa con las entidades que ya existen. No solamente deben de colaborar, además deben reconocer las nuevas a las tradicionales. Quiero ser claro, no sé si el posponer la designación de los vicepresidentes de los consejos de barrio obedece a que legítimamente pueden optar otras entidades. Que los vicepresidentes tengan más respaldo que el que tradicionalmente conseguían, o que exista un intento de diluir el peso específico de las entidades tradicionales sumando nuevas. Yo sé que me va a decir que no es así, que es legítimo y deseable incorporar nuevas entidades y vecinos para que los consejos de barrio sean lo más representativos posible. Ya lo he comentado antes, pero le pediría que hablase con todas y cada una de las entidades que de alguna forma durante los últimos años han representado a sus barrios, que las escuche e intente llegar a acuerdos. Conseller, porta 9 minuts. Gràcies. El Partit de Socialistes de Catalunya. Sí, moltes gràcies. Primer de tot, felicitar l'amic Calleja com a flamant vicepresident del districte, perquè més enllà de la distància ideològica estem convençuts que pel seu tarannà i el seu coneixement serà un bon vicepresident. En quant al procés d'elaboració del PAT i el PAM, primer de tot, donar les gràcies a totes les entitats, associacions, veïns i veïnes que estan participant de l'elaboració del PAT i dels processos participatius engegats en els diferents consells de barri. Però també manifestar una certa preocupació pels tempos i la metodologia que s'està emprant. Creiem que anem justos de temps i fins i tot tard, i a més tenim la sensació que el govern, no sabem si intencionadament, parteix de zero, quan creiem que hi ha molta feina feta tant per governs anteriors com per entitats i associacions que ja fa temps que hi treballen. És a dir, no sabem si el govern està tenint present o si té present, si és així, encantats, de que s'utilitzin PATs anteriors no culminats del govern anterior o fins i tot més antics, on van quedar coses per fer, que s'utilitzi el document sorgit dels consells de barri, el projecte aquell de 2010-2020, o fins i tot feina d'entitats i associacions. Aquí tenim la sensació que s'està fent començar de nou tota l'elaboració, quan n'hi ha moltes que ja tenen molta feina feta. El procés participatiu dinamitzat per l'empresa contractada, no sé ben bé el nom, creiem que no es té en compte aquests aspectes mencionats i sobretot es menysprea la feina ja feta per entitats. Per exemple, per l'Associació de Veïns de Font de la Guatlla, com clarament es va veure a la darrera comissió de seguiment de Font de la Guatlla, on per tal de fer el procés dinamitzador sí o sí, no hi havia una altra alternativa, semblava que com que estava pagat s'havia de fer, es va treballar durant més de 3 hores i mitja per arribar a les mateixes conclusions a les que l'Associació de Veïns ja havia arribat feia mesos i ja tenia redactades. Ens sorprèn també enormement que a data d'avui el govern, amb clara minoria, els hi recordo perquè a vegades tenim la sensació de que no en som prou conscients. Com deia, ens sorprèn que no s'hagi dirigit a cap grup polític per parlar del PAT ni ha fet cap proposta al respecte. I per acabar d'adobar-ho, s'està parlant del PAT als consells de barri i a les comissions de seguiment sense tenir cap notícia, informació o proposta del pressupost. Estem fent un PAT sense pressupost, és a dir, estem fent volar coloms. Un pressupost, a més, del que tampoc s'ha parlat amb cap grup polític, ni hi ha hagut cap reunió al respecte. Vull recordar que el govern està en minoria, com ja he dit abans, i que tradicionalment
el regidor o la regidora del districte de Sants-Montjuïc, en aquest districte, es reunia amb els grups per parlar-ne i fins i tot, quan nosaltres havíem governat, es feien reunions específiques dels diferents portaveus de grup amb el gerent per comentar temes concrets. Estem a 2 de desembre i aquest govern va entrar al juliol i el meu grup encara espera una trucada del regidor per si creu que hem de parlar d'alguna cosa o necessita els nostres vots per alguna altra. No hem parlat amb el regidor de res, ni de PAT, ni de PAM, ni de pressupost, ni de preus, de res. Realment és inaudit. Regidor, li demanem formalment que reuneixi els grups junts o per separat, com vostès com a govern vulguin, si és que vol arribar a algun acord en el PAT i el pressupost de districte. També li volem fer arribar la nostra preocupació per la seva poca presència als barris i el seu poc contacte amb el teixit associatiu del districte. No li diré que supera el regidor del passat mandat d'Unitat per Barcelona, avui Esquerra Republicana, el senyor Laporta, que va ser una autèntica vergonya de regidor adscrit en aquest districte. Però suposo que estarà d'acord que la seva presència al territori és manifestament millorable. I cregui'm que no li dic, no li diem per posar-li el dit a l'ull. Per nosaltres seria molt més fàcil no reclamar-li que millorés aquest aspecte i anar fent bullir l'olla sobre el tema als barris. Li demanem de veritat perquè creiem que forma part de la seva responsabilitat i sobretot perquè estem convençuts que així els barris i el districte funcionaran millor perquè el seu regidor els coneixerà més i millor i de primera mà. Perquè fa als barris no li trauré cap nou tema. Li diré que en el passat ple, en el ple anterior, el primer ple, que es va celebrar el 8 d'octubre, jo li vaig parlar, com veurà a la pàgina 8 i 9 de l'acte del ple anterior que acabem d'aprovar, de la lleialtat sansenca, de Can Vies, del cap de Carreras Candi, dels carrers Begur, Bacardí, Bonsoms i Bonaventura Platja, dels problemes de convivència al barri d'Hostafrancs, de la problemàtica de convivència a les places de Navas i Walter Benjamin. A la Marina li vàrem demanar les mesures per possibilitar l'arribada del metro al barri i l'enfocament de diverses peticions de l'Associació de Veïns d'Estrelles Altes. Li vam demanar també a la Marina sobre la manca d'il·luminació i bancs, la presència de tanques trencades al parc de Can Sabater, la senyalització de la zona 30 i la zona escolar i també el calendari previst pels futurs equipaments necessaris a Font de la Guatlla i com preveia el govern afrontar el peri. Vostè en aquell ple del 8 d'octubre no em va contestar a quasi res. Jo li vaig agrair la resposta breu, sense coses concretes de tot el que jo li havia demanat i llegeixo textualment l'acte a la seva pàgina 13, el senyor Deucedes, és a dir, jo, agraeix les respostes al regidor i entén que no es puguin contestar totes les preguntes si bé reclama una resposta per escrit des de la regidoria o des de l'equip de govern. Doncs bé, avui, 2 de desembre, 55 dies després del ple en què jo li demanava això, no hem rebut resposta de res. No ho trobem normal, sincerament. Ja sé que em diran que són nous, perquè és el que van dient, no? Però també li recordaré que porten 172 dies al govern. Potser ja no són tan nous, no? I per acabar, dir-li només reiterar la petició de convocar els grups, si us plau, regidor, convoqui els grups per impulsar el PAM, el pressupost, el PAT i el pla d'usos del poble sec, que també li vaig demanar fa 55 dies. Gràcies. Gràcies, conseller, portaveu d'Esquerra Republicana. Bon vespre a tothom. No faré el reguitzell de felicitacions per no repetir-me, però em sumo al Calleja que d'alguna manera ha fotut aquí el llistat i no el repetiré. Intentaré ser breu perquè segurament anar a sopar és un dret humà, no sé si és reconegut per les Nacions Unides i procuraré no esgotar ni els 7 minuts. I en tot cas, si hi ha una segona ronda, m'hi sumaré. Jo només vull fer 5 pinzellades molt ràpides, a 5 punts en concret. No vull entrar en temes específics que segurament els que m'han precedit ja ho han fet, però vull fer una mica l'informe o contrainforme el regidor sobre aquests no 2 mesos sinó aquests 6 mesos de govern. Han passat 6 mesos d'ençà les eleccions i jo penso que amb una mínima valoració ja estem capacitats tant el govern com l'oposició per fer. Pel que fa a la gestió, els primers 6 mesos a la ciutat però també al districte
potser no m'atreviria a dir que són un desastre, però segurament hi ha tot un seguit d'adjectius que probablement, sense fer sang, jo penso que tots els ciutadans i els grups de l'oposició d'alguna manera compartim. Desconcert, descoordinació, certa improvisació, manca de concreció i capacitat executiva i poca capacitat o voluntat, això ja no ho sé, espero que no, per bastir consensos amb els grups de l'oposició i el teixit ciutadà. Això una mica és el que diríem de la gestió. És a dir, és veritat que aterrar aquí moltes vegades amb molts de vosaltres que no teniu un coneixement del territori, jo penso que us eximeix no sé si 6 mesos o 4 mesos, però en tot cas això és un sentit, i no ho dic per fer sang i com un atac. Jo penso que és un sentit perquè allò que feu vosaltres malament, a mi com a oposició doncs em pot divertir perquè em faig sang, però en definitiva vosaltres i nosaltres representem la institució, i que vosaltres feu una bona gestió d'aquí 4 anys ja veurem, però jo penso que ens interessa a tots. I ens interessa també a nosaltres estar al vostre costat en allò que calgui perquè la vostra gestió sigui el millor possible. Després de la gestió hi ha el tema dels consensos, que a nosaltres ens preocupa especialment, perquè creiem que un govern, el districte i la ciutat, que ha obtingut la majoria més fràgil de la història de la ciutat en democràcia, a l'època del franquisme no compta, hauria precisament de fer tot el contrari del que està fent. Hauria de fer de la política del consens i dels consensos amplis l'eix de la seva estratègia política i del seu tarannà. Insisteixo, el govern més feble de la història de la ciutat. També és veritat que en política els grans reptes només es poden afrontar des dels grans consensos i la transversalitat. Perquè si bé admetem, i això us ho admetem, que el grup que governa la ciutat i el districte és molt sensible a les grans problemàtiques i reptes socials que té la ciutat, és un contrasentit que els grans reptes només es poden afrontar des dels grans consensos amb quants més actors possibles millor. És a dir, no té sentit tenir, o si un té uns reptes limitats, curts, petits, doncs bueno, és igual, que no necessita ser fort per poder-li fer front, però jo entenc, i amb això compartim, l'ambició d'afrontar els grans reptes socials que té la ciutat, i això porta indefectiblement a construir grans consensos polítics i consensos de transversalitat. I això passa perquè el grup majoritari en minoria, el govern de la ciutat, sigui conscient que en molts temes i reptes que tenim pendents es plantegi bastir grans acords de ciutat i de districte, amb majories amples que ho permetin. Que més enllà del PAT, sigueu capaços de concretar aquí, en el cas del districte, les línies de gruixudes d'actuació, les problemàtiques prioritàries, i encara que no tinguem un pressupost concret, podem tenir idees. Vull dir, escolta, i les forquilles malauradament són limitades i estretes, no ens enganyem. I a part d'aquestes problemàtiques prioritàries, també planifiquem les respostes i els principals projectes que cal afrontar i prioritzar, i això ho intentem consensuar amb la majoria de grups, si no són tots, amb la majoria de grups de l'oposició. Després hi ha un tercer element, que és la participació. Agraïm la voluntat i l'ànim de fomentar una major cultura i actitud participativa per part del moviment associatiu i de la ciutadania en general. Jo penso que això us honora, sincerament, i ho dic de tot cor, però creiem que sovint tenim la sensació que s'actua com si s'estigui inventant la sopa d'all i que el que s'havia fet fins ara no serveix de res. Perdoneu, és una sensació potser equivocada. La participació democràtica és quelcom que forma part o no de la cultura profunda d'una societat i dels seus valors. És a dir, canviar i millorar aquestes coses sovint requereix esforç i temps. No són coses que es canvien en 2 dies perquè simplement arriba algú que hi creu més. No, perquè creure-hi més, tot això millora en 4 dies. Que és molt lloable, i tornem, i que ens fa feliços que aquesta voluntat per eixamplar i millorar i reforçar la cultura participativa, doncs és un eix central vostre, nosaltres el compartim. És a dir, us aplaudim aquest aprofundiment que es vol fer en aquest sentit, però potser en algun moment caldria una mica més, crec,
d'humilitat, mirada àmplia, generosa i sobretot perspectiva de futur per planificar coses que tots sabem que volen sostenibilitat en el temps si volem resultats sòlids, més que no pas a vegades invents a correcuita. Valorem la voluntat de fer seguiment i donar resposta per un altre costat, pel que fa també a tema de gestió i seguiment de projectes. Nosaltres valorem la voluntat de fer seguiment i donar resposta, sovint amb poca celeritat, també és veritat, aquí ho denunciava el company, a totes les qüestions i els projectes pendents iniciats per l'anterior govern, com no s'entendria que fos d'una altra manera. Però trobem a faltar signes, mesures o projectes que realment ens indiquin que tenim un nou govern amb idees i projectes nous més enllà dels que ja eren en curs o planificats doncs, per l'anterior govern i l'anterior mandat. Amb la qual cosa em sumo a la petició que fa el company Albert de que, escolteu, al marge d'aquest marc, hòstia, trobem-ne un altre per repassar i veure allò que podem compartir, aquests mínims denominadors comuns, però amb la majoria, si algú no s'hi vol sumar, doncs no s'hi sumarà, però almenys per vosaltres penso que això no hauria de quedar. I pel que fa al tema dels pressupostos, que lògicament és una cosa que ve de ciutat cap a baix, escolteu, a la ciutat s'està negociant, nosaltres tant a ciutat com aquí estem oberts, òbviament, tenim els nostres punts i les nostres prioritats, però vaja, aquesta és una carpeta que encara que estigui oberta a ciutat, aquí potser serà un plomier, però es pot obrir també, la carpeta. Vinga. Doncs moltíssimes gràcies, conseller, i a més, s'ha ajustat exactament el temps. Gràcies. Ara sí, Convergència i Unió. Bé, bon dia a tothom, regidors, consellers, veïns. Vull començar felicitant les entitats que han rebut les medalles d'honor del districte, com són la Fundació Cira i Fabra, per la seva tasca en favor de la cultura i la literatura, la Fundació Artesà, pel seu compromís amb l'autonomia de les persones amb discapacitat, i en Jordi Sunyer, per tota una vida dedicada doncs, a la promoció de l'esport base des del Mercat Nou Magòria. I des d'aquí també aprofitar per demanar al districte que per l'any que ve, sent un acte tan especial, de ciutat, de districte, important, que no contraprogramin reunions en aquell dia perquè tots els que hi puguem i vulguem ser-hi, doncs hi puguem donar-li suport als nostres veïns i entitats que han estat premiats. Sumar-me també a la felicitació de les tres entitats del districte que formaran part del Consell de Ciutat. És molt important perquè tenir tres entitats de 15 i potents, com són la coordinadora, el secretariat i l'esclat, sent la nostra veu en el Consell de Ciutat, siguent el doble de la representació que ens tocaria com a districte en si, doncs és important per posar les prioritats i les mancances que tenim doncs, en el si de la ciutat. Entrem al primer mitjà de mandat de districte i les disfuncions regidor, en comptes d'esmenar-se, es van normalitzant. No pot ser que els grups polítics de l'oposició no rebem les invitacions que les entitats us fan arribar perquè ens hi convideu. No pot ser que no rebem cap mena d'informació d'actes que es fan a la pròpia seu del districte. No pot ser que no hi hagi un mínim de compromís en mantenir les dades d'òrgans participatius que ens envieu. No pot ser, com tampoc pot ser que un munt d'entitats ens vinguin a dir que aneu canviant d'un dia per l'altre les reunions amb el regidor. No pot ser. Que el regidor Asens no faci carrer ni districte no és el nostre problema. No l'és. O sigui, aterrar els barris, com diu, no vol dir tancar-se una sala. Aterrar els barris vol dir també participar a les activitats de les entitats. Trepitjar el barri, trepitjar el districte. No podeu carregar-nos a l'oposició la motxilla de problemes fruit de la vostra manca de servei públic. És una falta de respecte a tots nosaltres i a l'institució que teniu l'honor de representar. I no ser conscients d'això. Per tant, demanaria que a partir d'ara ens feu arribar totes les invitacions que us arribin de les entitats perquè ens feu difusió, que ens informeu de les activitats que les entitats del districte facin a la seu del districte i també en nom de les entitats que no les mereixeu tant i el dia que les pugueu rebre realment, les rebeu. I quan no les podeu rebre, no les convideu directament a venir al districte, perquè els feu perdre el temps. Seguim parlant de comunicació. El servei de premsa del districte està mort. Està mort, literalment. És normal que ens haguem d'assabentar pel Twitter del regidor de les novetats del cap de Sants Badal? És normal, això? Han passat setmanes i no hi ha cap comunicat oficial del districte. Això no és normal ni ha de ser la forma. I és la prova fefaent d'aquesta disfunció
que hi ha al districte. Com queda, per tant, la construcció del cap de Sants Badal? Hi posarem diners, finalment, com a Ajuntament de Barcelona, com vostè ha dit? El nostre govern va ser tancat un acord de tres bandes pel qual l'Ajuntament no havia de posar ni un euro i el Consorci de la Zona Franca desenvolupava el projecte. Què ha passat? Per què hi ha aquest retard? Per què estan fent allò que tant ens van criticar, que és que avancem diners a la Generalitat per a obres prioritàries pels barcelonins? Per què ho estan fent? La setmana passada anunciàveu que el districte de Sants Montjuïc invertiria fins a 569.000 euros del superàvit en obres de manteniment i millora del districte. I m'he quedat sorprès en dir que dels 96 milions de superàvit, dels 96 milions, gairebé 41 milions, gairebé la meitat, són per temes urbanístics. On són les polítiques socials? On són les polítiques socials? Però és que no és només això. El superàvit ha de fer servir per temes que són sobrevinguts. I això no és sobrevingut, no és res urgent, això. És manteniment ordinari, que fins ara sempre s'havia fet amb els romanents de les obres que cada any tenia i executava el districte. Per tant, gastar els diners del superàvit amb això no té cap sentit ni és una cosa que ens faci avançar com a districte ni com a ciutat. Si féssim una divisió exacta, com a districte ens tocarien 4,09 milions d'euros. Per tant, els 3,5 restants, on són? On són? Tornem a la cua? Tant que ens ha costat com a districte posicionar-nos a l'apartat d'inversió, tornem a la cua ara? Seguint amb el tema de comunicació, encara espero que oficialment, i celebro que avui hagi dit públicament al districte, en el ple, però oficialment encara no hem vist cap comunicat sobre la compra dels locals del carrer Química. Cap comunicat. Transparència? Això és transparència? Li demano al nostre grup municipal que va efectuar la compra, doncs, treballi colze a colze i mantingui el compromís que el conjunt de grups polítics i del barri de la Marina doncs, havia tingut amb els proposants del casal de gent gran perquè sigui una realitat en un futur. Que el districte se'l faci seu, que se'l cregui el projecte, que entengui que és important pel barri. Sobre el tema de Can Vies i la seva falsa imparcialitat, més endavant ja en parlarem, ara no és el moment. Comencem també un procés participatiu de Pati Pam i es van succeint les sorpreses. Primer, i de forma més flagrant, el símbol de la vostra manera de governar. És a dir, com pot ser que en el document de la mesura de govern del Pam digueu que només recollireu les propostes que s'alineïn amb el que pensa el govern? Com pot ser això? Però quina democràcia és aquesta? Quina participació? Per què hi som llavors? Estem fent l'imbècil d'anar allà? Si la majoria de gent, recordant que representen un 27% de la població, del consistori, perdó, si la majoria de gent creu que s'han de fer altres polítiques, si no és en la vostra línia no la durem a terme. Jo no ho entenc, tot plegat. No ho entenc i destila un autoritarisme, aquesta afirmació escrita amb una mesura de govern, no dit en qualsevol lloc ni en privat, escrita amb una mesura de govern, preocupant. La segona és que els grups municipals, com dèiem per aquí abans, no hem estat informats formalment encara de que s'ha externalitzat la participació al districte. Ahir rebíem pel conseller tècnic una de les dues empreses que estan, diguéssim, en aquest procés. Ahir, després d'un mes, rebíem una informació al respecte, però, vaja, fins ara qualsevol cosa semblant a això era privatitzar, en podem dir externalitzar, perquè és la forma correcta de dir-ho, però ens sorprèn que primer no se'ns informi i que segon, una feina per la qual no fa falta, perquè els que hi hem estat presents som conscients que no fa falta contractar gent de fora per fer això, perquè no porten cap valor afegit, cap ni un, en aquest procés, doncs ens anem gastant uns diners com a districte innecessaris. Però és que, a més, no tenim una empresa dinamitzant, en tenim dues. O sigui, com pot ser? Una empresa dinamitza i l'altra controla. Com s'entén això? Conseller, porteu 7 minuts i mig. Ara acabo. Gràcies. Bé, seguint amb aquest tema, simplement recordar que a la Casa Gran, a la Comissió de Presidència, es va aprovar una proposició per la qual demanava que no hi haguessin agents externs en els òrgans de participació. Entenc que com a demòcrates, com a ciutat democràtica que voleu construir,
No? Doncs fareu cas d'aquesta proposició aprovada per majoria del plenari dels grups municipals de ciutat i canviareu la forma de dur a terme aquestes comissions de seguiment i consells de barri. A part, m'agradaria preguntar de quina forma i amb quin criteri es podrà unificar doncs, aquesta feina si s'ha sortejat en 15 parts diferents el concurs que hauria de ser de Patipam, creant aquí doncs, una divisió per districtes que després no hi haurà qui ho lligui. Per tant, si hi ha una altra empresa, a part, que serà l'encarregada de fer aquesta feina, que serà difícil, de lligar i posar-hi sentit a tot plegat, doncs voldríem saber-ho. Esperem, per tant, que no hem d'estar molts minuts sense pressupostos, com deia el regidor, esperem que s'aprovin aviat, esperem que siguin expansius, però no només el districte, com comentava vostè. No ens fem les trampes del solitari. Que creixi el districte i que creixi també el pressupost captiu de les àrees dedicades al districte, al conjunt de tot plegat. Llavors en fem la valoració, perquè hem de seguir prement l'accelerador, perquè el districte no pot perdre el seu creixement. Avui iniciem el segon Consell Plenari de Sens-Montjuïc i ara fa dos mesos el regidor Sens ens va explicar i deixar ben clar que li agradava delegar en el seu equip. I està molt bé, si no fos perquè ho delega tot, senyor Sens. Ho delega tot? Li semblarà normal no trepitjar el carrer un activista com vostè que sempre parla de recuperar l'espai públic? Li semblarà normal no conèixer encara la gran majoria d'entitats del territori, excepte les que us feien campanya explícita? Li semblarà normal assistir als consells de barri i restar en silenci? Li semblarà normal no conèixer els problemes de cada barri, ni almenys fer veure que els coneix? Li semblarà normal vostè tot això? Doncs a mi no. A mi no em sembla normal. I em resulta un engany i una falta de respecte pel carrer que us senta. Gràcies. S'ha passat més de dos minuts i mig, gairebé. Bé, doncs, després d'aquesta primera tanda d'intervenció dels diferents grups, ara té la paraula el regidor o l'equip de govern. El regidor ha esmerçat 10 minuts en la seva primera intervenció, per tant, té 5 minuts del seu torn i Barcelona en Comú 7 minuts i mig, per tant, ho combineu com us ho sembli, en total, com vulgueu. 12 minuts i mig. A veure, han sortit moltes coses. En primer lloc, agrair totes les intervencions i les crítiques també. Moltes d'elles són constructives i assenyalen possibles millores, assenyalen deficiències, jo n'he apuntat algunes. No he tingut temps d'apuntar totes les qüestions que s'han plantejat, però sí algunes. Els dos mesos, senyor Calleja, era respecte a l'últim consell de plenari, he fet referència als dos mesos, que era el que havia passat respecte a l'últim informe. No, ja sé que no han passat dos mesos des de que estem en el govern. Agrair-li en tot cas el to de la seva intervenció. També vostè és una de les persones que, bueno, hi ha alguns consellers que no els he vist en els consells de districte, però vostè sempre l'he vist i és una persona realment activa i que coneix realment el barri. També volia agrair el to de la consellera de la CUP, de la senyora Paisa. Els consells de barri, efectivament, vostè deia que hi ha col·lectius que queden fora i és un dels objectius que tenim previstos, intentar integrar col·lectius que normalment no participen, com per exemple els dels emigrants, que tenen dificultats per arribar a aquestes convocatòries, i és un dels reptes que tenim. Igual que el d'intentar dinamitzar, no estem inventant la sopa d'all, efectivament ho tenim molt present, però sí que estem intentant millorar la cultura de participació. Potser no ens en sortim, però crec que ho hem d'intentar. I amb això, en relació a l'empresa que es feia referència, és una empresa que es diu Momentum, i sí que hi ha certes coses que s'han d'externalitzar. Jo crec que la valoració l'hem de fer al final del procés. Em sembla molt precipitat i poc honest la valoració que feia el conseller de Convergència de la professionalitat d'aquestes persones. L'externalització serveix per fer aquells serveis que l'administració no pot fer. O sigui, aquest got de vidre no el pot construir l'Ajuntament. I per tant, ens el fa una empresa i ens el porta aquí. Això no vol dir que estiguem privatitzant perquè jo estigui
bevent el got de vi, em sembla que és com bastant clar i tothom ho entén. Llavors hi ha certes coses amb les que l'administració doncs no té els serveis, no té diguem-ne les funcions i per tant s'ha de recórrer a buscar doncs, els serveis específics que poden fer-ho. I és el cas, malauradament, en aquest de la qüestió de la dinamització de les participacions. Han sortit molts temes, jo n'he apuntat alguns, Agapito, deia el senyor Calleja, em sembla. Sí, nosaltres ho hem dit molts cops, que el passat cooperatiu i obrer d'aquest barri, d'aquest districte, és algo que volem recuperar i l'Agapito, doncs, la veritat és que ara mateix està afectat, però volem estudiar si es pot la peça, que és zona verda, si es pot desafectar i ser un equipament pel barri. Sé que els companys de la CUP també ho reivindiquen i bueno, és una cosa que s'està estudiant a veure si és viable. De moment està fent una funció de magatzem, s'està fent un ús, però un ús molt parcial. I per tant és una cosa que voldríem aconseguir tenir un ús més actiu i donar-li sortida. S'ha parlat també del casal, del carrer Química, que s'ha fet referència que estava previst per la gent gran. No és que estigués previst, no sé qui ho ha dit, si el company de Convergència o no. No, l'associació de veïns, una de les associacions de veïns, volia aquest ús, però l'ús definitiu no ho decidirà aquesta associació, ho decidiran tots els veïns. Hi ha uns altres veïns, en especial els joves, que també el reivindiquen i mirarem a veure si és compatible els dos usos en aquell Consell de Barri, els que hi eren ho van veure, no? Que va haver-hi un cert conflicte entre la gent gran que el volia per ell i els joves que hi havia que el volien per ell i a més allà van valorar molt la participació dels joves perquè normalment participen poc els joves en els consells de districte i és un de barri, perdó, i és un dels objectius que també tenim per endavant, aconseguir que els joves d'aquest districte participin més. El tema de la comissió de seguiment de Font de la Guatlla, no sé si ha sigut el senyor Federico, el senyor Àngel qui ho ha plantejat. Sí que és veritat que ja vam canviar la dinàmica perquè, no sé, bueno, vostè també és una de les persones que he vist a tots els consells de barri i també molt actiu en tots els actes. Vam canviar la dinàmica perquè en aquell districte, en aquell barri, a mi em va sorprendre molt i suposo que vostè també, tenien elaborat ja una quantitat de propostes del PAT i ens va semblar raonable que el debat girés al voltant de les seves propostes perquè estaven molt desenvolupades. A diferència dels altres barris, aquí hi ha una associació de veïns que va fer una feina impressionant i per això vam canviar. Em sembla que és el que he entès que vostè feia menció. També bueno, el tema sortint apuntat aquí, el pla de mobilitat, això és on tractarem el Consell de Mobilitat al gener, el Palau de la Premsa, em sembla que ha sigut el senyor Calleja que l'ha tractat també, aquí hi ha un informe tècnic de BIMSA i que suposo que vostès tenen el contingut i la idea és fer un procés de participació també és per decidir el seu ús. Ha sortit el tema del civisme per diversos de vostès, de consellers, que l'han tractat, que és un dels temes que són recurrents en els consells de barri, efectivament, i bé, hi ha una taula de convivència també convocada pel gener. Allà suposo que serà un àmbit de discussió. Hi ha moltes de les qüestions que han sortit avui que espero que puguem trobar altres espais per poder seguir discutint. L'Hortet de la Fabra, estem en converses amb els veïns, amb els propietaris i amb la Caixa per veure si podem desencallar el tema de l'Hortet, que la vam visitar amb alguns de vostès, recordo que també hi eren durant les festes majors. Després tinc aquí a veure apuntat el senyor Federico ha fet una intervenció que crec que està molt bé perquè ha assenyalat coses i ha apuntat a millorar i bueno, ha assenyalat coses que no en tenia coneixement, no sé si no hi ha la possibilitat de la web de llegir en castellà, prenem nota i ja mirarem a veure perquè sigui així. El tema de la participació activa o en el Consell de Barri, bueno, jo ho vaig dir en el seu moment, nosaltres volíem donar-li protagonisme sobretot als consellers, que són els que trepitgen més el carrer, volíem consolidar
la seva diguem-ne, el seu paper en els diferents barris, fugint d'aquesta idea de verticalitat, on el paper del regidor, diguem-ne, assumeix una sèrie de tasques que en veritat nosaltres considerem que les ha d'assumir qui està més en el dia a dia en el barri. I bé, vull dir que no sé, és la seva opinió, la respecto, que desitjaria que tingués un paper més actiu. Jo crec que són espais sobretot d'escolta, d'escoltar els veïns. També ha fet referència vostè a la reunió del local que es va fer en un local no públic. Bueno, era l'engranatge. L'engranatge és una institució a la Marina i crec que bueno, s'hi reuneixen molts associacions de veïns i és el local que van triar ells. No sé per què totes les reunions s'han de fer en locals públics. Crec que està bé que els consellers vagin també en els locals que els veïns senten com a més seus. I no ho sé, en tot cas he pres nota, però vull dir que ho podem discutir amb ells si és aquest el lloc més indicat. El tema de les mobilitzacions, que vostè ha fet en referència, que li semblava poc adequat, entenc la seva posició, però en aquest punt hi ha una discrepància. Nosaltres sempre hem volgut posar molt en valor les mobilitzacions i aquell dia sí que és veritat que en els veïns i veïnes que hi participaven els hi vam recordar que era molt important seguir actius amb el tema de la línia del metro i la importància de les mobilitzacions. Sí? I nosaltres les mobilitzacions que es fan contra nosaltres les entomem amb d'oportunitat perquè crec que formen part de lo que és la democràcia. El senyor Feixas parlava del tema dels consensos que s'han de buscar. També, bueno, jo crec que això va per les dues parts. O sigui, dos no s'entenen si un no vol. O sigui, crec que sí, que hi ha una part de responsabilitat del govern, però també hi ha una part de responsabilitat dels diferents grups. El senyor Albert Dausedes ens recordava que som un govern de minoria, efectivament, ho tenim molt present. De fet, la nostra idea és deixar de ser govern de minoria i això no depèn només de nosaltres, depèn d'altres grups municipals. Per tant, la constant record d'aquesta qüestió doncs em sembla que no sé, que és una mica gratuïta. Què més? No sé, si en tot cas el senyor Sergi Sarri ha parlat de les comunicats que no els comuniquen, prenem nota, jo no, la veritat és que no segueixo diàriament els comunicats, però bueno, vostè ha fet referència al tema de la compra dels locals del carrer Químic i la veritat és que encara no s'ha aprovat, per això segurament no s'haurà comunicat. O sigui, el que he expressat és la voluntat, la decisió s'ha pres, però formalment no s'ha aprovat, per tant, no ni temps a les persones que porten la comunicació en el districte per comunicar-ho. Que més, vostè també ha fet referència, bueno, tinc apuntat aquí com que contraprogramem, no sé, em sembla una visió una mica conspirativa, no sé, no estem pendents per contraprogramar de les seves agendes, la veritat, el tema de les medalles d'or, em sembla una visió realment molt sesgada de les coses. La invitació dels actes que diu vostè, a mi no em consta, però ja ho revisarem si és així, si hi ha hagut algun problema en aquest sentit. I res més, i la crítica de que no estic tan present com vostè voldria o altres consellers, ja ho he dit altres cops, l'entomo. La meva agenda, a diferència de la seva, senyor Sarri, és pública i per tant tots els veïns poden saber on estic en cada moment, i a diferència de la seva que és opaca i ningú sap on està, i de fet a vostè l'he vist molt poc en els consells de barri, la veritat, i no sé, en tot cas acabaria aquí i si voleu respondre a la resta de consellers. Jo faria un aclariment amb el respecte de les externalitzacions. Primer de tot dir que l'externalització puntual nosaltres entenem que no és una externalització problemàtica en la nostra forma d'entendre les polítiques públiques. En tot cas, l'externalització en aquest cas i en molts altres és fruit d'una retallada en molts casos de les lleis provenients de l'Estat espanyol. L'Arsal ha retallat el que seria molta de la capacitat dels governs locals per poder
contractar personal, per exemple, fixe del mateix Ajuntament. Això, aquestes lleis, aquestes mesures d'austeritat, en alguns casos, han estat apoyades per grups municipals, per grups, diguéssim, polítics que potser han fet referència ara mateix, com podria ser el mateix Convergència en alguna de les seues fases més intenses en el que han sigut les retallades d'aquest país i una mica som víctimes d'aquestes lleis d'austeritat, el que fa als governs locals. Ens toca reivindicar aquesta autonomia dels governs locals per poder contractar de nou. Mentrestant, en casos puntuals com el PAM i el PAT, entenem que la contractació externa és una contractació puntual i que, per tant, ha de ser vista de tal manera que és puntual i no permaneix en el temps. Pel que fa a les contractacions aquí al districte, han sigut dues contractacions, una perquè seria el diagnosi dels consells de barri i les comissions de seguiment. Aquesta contractació s'ha fet a una empresa, una cooperativa que es diu Raons Públiques. És una contractació que ens ha de permetre analitzar i avaluar com funcionen els consells de barri i, per tant, propostes de millora en aquests espais de participació. I l'altra contractació és Momentum, que aquesta empresa venia contractada ja pel govern anterior, redactava les actes en els consells de barri i en d'altres espais de participació, i el que hem fet és ampliar la contractació per aquest suport, diguéssim, a la dinamització puntual d'aquests primers consells de barri vinculats al PAT i al PAM. Res més que això. Les contractacions eren de 3.200 euros pel que fa a l'anàlisi i diagnosi per part de Raons Públiques i a l'entorn dels 6.000 euros per part de Momentum per a dinamització dels consells de barri i dels comissions de seguiment. Alguna altra puntualització per part de l'equip de govern? Molt breument, respecte a la comissió de seguiment de Font de la Guàrdia, s'ha al·ludit un parell de vegades. Van ser dues hores, no tres i mitja. Al començament va ser la dinàmica que vam proposar des del govern. No va quallar, no va, les persones que participaven, no, una part d'elles no van pensar que era una bona dinàmica. Nosaltres ho van acceptar. La comissió de seguiment va seguir i jo penso que van seguir sortint moltes propostes, moltes més que hi havia al PAT, i en qualsevol cas mai no s'ha dit que el PAT, les propostes del PAT que havien fet la comissió de seguiment de Font de la Guàrdia, que són molt valuoses, no servissin o no fossin no estiguessin allà. Estaven en tot moment presents i, bueno, simplement això. Molt bé, doncs, gràcies. Dels grups que estan aquí presents, han exhaurit el seu temps, alguns, ho ha exhaurit el Partit Popular, les CUP ha fet 2:50, per tant té temps. Ciutadans també ha exhaurit el temps, el PSC té 6 minuts, per tant encara sí té temps per una altra intervenció. Esquerra Republicana, com un rellotge, ha exhaurit el temps sense superar-lo, i Convergència l'ha superat. Per tant, si vol, les CUP i el PSC fer alguna altra intervenció. Anunciem. Sí, no, jo només, regidor, dir-li que no m'ha contestat a res del que li he plantejat. Sí, m'ha dit una cosa, que és gratuït que li diguem que està en minoria. És l'únic que m'ha dit. Bueno, és un punt de vista, jo no crec que sigui gratuït. Li recordem per el comportament que tenen, que ens sembla que tenen un comportament que no en són conscients, però bueno, en tot cas, cap problema, no els hi tornarem a dir i ja està. No? I vostè també diu... Depèn de les dues parts, entès, no? Depèn de dues parts, posar-se d'acord, arribar a un acord, pactar, etc. Completament d'acord. Sàpiga que per la nostra part estem disposats a arribar a tots els acords i a pactar-ho tot.
Jo, d'ara, amb el que queda de mandat, no hi ha cap tema que no vulguem seure a una taula per intentar arribar a un acord. Vull dir que sàpiga que per la nostra part ja hi pot comptar. I com que no m'ha contestat a res del que li he plantejat, li torno a preguntar. Rebrem resposta per escrit dels temes plantejats en el ple del 8 d'octubre, sí o no? Només li demano això, sí o no, per esperar la resposta o no. I l'altra és saber si està disposat i vol seure amb els grups, jo parlo pel meu, amb el grup dels i les socialistes, per parlar del PAT, per parlar del pressupost, per parlar dels preus, etc. Gràcies. Ah, no, i perdó, en el conseller Domingo, potser té raó de que van ser 2 hores i no 3 hores i mitja, però és que se'm va fer molt llarg a mi. Bé, amb percepcions subjectives incloses, si el govern vol contestar, sisplau. Bueno, el que diu d'això de la resposta per escrit, clar, sí, intentarem respondre-li per escrit, no sé què ha passat, no me n'ocupava jo. I en relació al tema del PAT i el PAM, bueno, la veritat és que vostès formen part de les comissions i aquest debat és un debat que l'estem entomant amb els veïns, vull dir que i els veïns i les veïnes, i per tant hi poden participar, però igualment la nostra intenció, estem en la primera fase, la nostra intenció és reunir-nos amb vostès, no només amb el Seguro Municipal, sinó amb la resta. Vull dir que, per tant, esperem trobar aquests espais per poder-los discutir, d'aquest de PAM i el PAT, i també del pressupost, efectivament. Molt bé, doncs donem per conclòs aquest punt de l'ordre del dia i passem a la part decisòria, que té un únic punt, que són propostes d'acord de la Comissió de Govern. És informar favorablement la proposta de fixació de preus públics per a la utilització dels equipaments públics, casals de gent gran i d'infància del districte, per a 2016 i sotmetre-la a la Comissió de Govern de l'Ajuntament per a la seva aprovació definitiva. No sé per part de govern qui fa la presentació. Aquesta informació favorable va estar també presentada, aquesta informació, a les comissions consultives. En síntesi, significa que no hi ha cap increment respecte del 2015. Els petits ajustos que hi poden haver-hi són més aviat per equiparar tots els preus dels equipaments del districte i els equipaments de ciutat. Ens sembla que a les comissions consultives on es va plantejar això es van poder fer les preguntes, els aclariments necessaris i simplement és exposar-ho aquí. Molt bé, doncs, posicionaments de vot. El Partit Popular. Sí, gràcies, presidenta. Nosaltres ens abstindrem i ens abstindrem bàsicament per dos motius. Cal reconèixer l'esforç que ha fet l'equip de govern, doncs per mantenir congelats la majoria dels preus i fins i tot en alguns trams o en alguns apartats rebaixar-los. Però també cal dir que potser trobem doncs, que en alguns aspectes doncs, hauria pogut fins i tot anar una miqueta més enllà d'aquesta congelació de preus envers el 2014 i 2015 que es va produir l'any passat i crec que s'haurien pogut rebaixar doncs, encara més doncs, alguns dels preus que n'hi ha en aquests equipaments. I després n'hi ha un altre argument, un segon argument de pes que ha sortit també, no només per part del regidor que ha parlat del pressupost i també d'alguns companys que m'han succeït, que és el tema de manca de pressupost. Clar, estem aprovant aquí o estem informant d'uns preus, d'uns determinats equipaments, sense que n'hi hagi després un recolzament doncs, per part dels pressupostos. I bé, jo crec que això és bàsic. Esperem que aquesta aprovació inicial doncs, esdevingui més endavant doncs, alguna mena de modificació, encara que s'aprovarà, sortirà aprovat, lògicament, i que es pugui millorar, però sí que és molt important doncs, el tema dels pressupostos. I ho lligo també amb un tema que com ha esmentat abans el regidor, i acabo, que clar, donar la culpa doncs, a la resta de grups de l'oposició doncs que si no s'aproven els pressupostos no podem fer segones quines coses, doncs jo crec que això doncs potser el regidor s'hauria de mirar una miqueta. L'ESCUP. Bé, nosaltres, pel que vam veure a les comissions consultives, que les entitats allà presents ho valoraven com correctes aquests preus,
ens manifestarem a favor. També ens volem remarcar que veiem bé que s'adecuïn alguns preus, com veu comentar, en casos on hi ha, en zones on manquen alguns tipus d'instal·lacions. I el que sí que volíem fer notar és que és recordar que els nostres barris també disposen d'uns altres tipus d'equipaments cívics i públics oberts a la participació de gestió comunitària. Ho citem perquè, sense desmereixer els altres equipaments públics, altres centres cívics, que estem molt orgullosos i orgulloses dels que tenim, tenim espais també que hem de recordar i que també enriqueixen el nostre teixit social, que de vegades no es cobra per fer activitats i que recuperen formes cooperatives que ja havien engegat les generacions que ens havien precedit. No? Aleshores, volem fer un reconeixement cap a aquests espais, com podríem parlar, per exemple, de Can Batlló, o també de l'Ateneu L'Engranatge, que abans l'han citat, on es reuneix l'Assemblea de la Marina, on es fan exposicions i on també es fan classes de suport a nois i noies, per exemple. Els reivindiquem com a espais cívics al barri. Aleshores, ens posicionem a favor. Molt bé, doncs gràcies al grup de Ciutadans. Favorable. Grup de PSC. Nosaltres valorem positivament els preus, que s'hagi adequat algun preu en concret, però ens abstindrem per una de les raons que deia el grup del Partit Popular. No podem votar afirmativament a uns preus, tot i estaria a favor d'entrada, que no estan lligats a un pressupost en concret ni a un marc econòmic en concret. Per això ens abstenim i no votem en contra. Gràcies. Esquerra Republicana. Sí, gràcies. Nosaltres creiem que per poder valorar i emetre vot sobre els preus públics caldria tenir alguna informació per poder-los comparar amb els anys anteriors i no la tenim. Simplement sabem, pel que en diu el govern, que es mantenen els preus sense cap increment amb alguns ajustos. Tanmateix, creiem que per aprovar els preus públics cal que es garanteixi la tarificació social i tampoc veiem que això s'hagi aplicat. A més, tenint en compte que no s'han dut a terme tots els consells d'equipament, per tant, no sabem si els preus s'adequen als projectes que es plantegen i si aquests satisfan les necessitats dels veïns i les veïnes. I, per tant, nosaltres ens abstindrem. Bé, doncs, simplement, consellera, li recordo, ho accepto, però recordem que el posicionament de vot, en principi, sempre és dels portaveus. Si tu dius que no està al reglament, per això. Ens abstenim. Bé, doncs, Convergència i Unió. El nostre vot serà favorable, entenent que hi ha una congelació dels preus i entenent que s'ha volgut fer una millora en certs trams dels preus públics. Molt bé, i Barcelona en Comú, suposo que a favor, no? Exacte. Sempre he estat molt avispada, preveient el futur. Bé, doncs, secretari, queden aprovats... Sí. Amb l'abstenció d'Esquerra, PSC i PP. Gràcies. La resta a favor. Passem a la part d'impuls i control. Amb les proposicions i declaracions de grup, és el primer apartat. Els hi recordo que, segons vam pactar a la primera junta de portaveus i segons vam tornar a comentar i va semblar adequat per part de tots els portaveus, el temps d'intervenció seria de 6 minuts per el ponent o la ponent i 3 minuts per cadascun dels grups. Iniciem amb la proposició o declaració de grup del grup municipal de Convergència i Unió. Li dono la paraula per substanciar-la a la consellera. Gràcies, presidenta. El barri de Font de la Guatlla té un conjunt de reptes importants al capdavant. El primer de tots ells i principal que cal desbloquejar i executar en el present mandat és la revisió del peri del turó i la seva finalització. La situació amb la que es troba una bona part del barri a causa d'aquest pla especial és lamentable i una ciutat com Barcelona no es pot permetre tenir-hi veïns en tals condicions. En aquest mandat ens hem de conjurar tots els grups municipals per a trobar el finançament necessari i que el peri comenci a formar part del passat. Un altre dels problemes que té el barri és la manca d'equipaments.
un fet que, tot i la seva bona situació geogràfica dins del districte, provoca una disminució dels serveis de proximitat, amb la dificultat afegida de ser un barri envellit i amb més problemes de mobilitat que la resta. I el PERI no resoldrà els problemes d'equipaments que té el barri, essent aquesta una mancança que dificultarà cada cop més atraure nous veïns per a consolidar un projecte de vida al barri. Per tot això, i d'acord amb el que estableixen els articles 64.2 i 98 del Reglament Orgànic Municipal de l'Ajuntament de Barcelona, formulem la següent proposició. En primer lloc, incloure en el proper pla d'actuació del districte i en el pla d'inversions municipals la compra de sòl a barri de Font de la Guatlla per part del districte de Sants Montjuïc, edificat o no, per a fer equipament. I en segon lloc, en cas que no hi hagi sòl disponible per a l'equipament, plantejar un canvi d'ús urbanístic per a poder fer-ho possible en el present mandat. Doncs moltes gràcies, consellera. Al Partit Popular. Sí, per suposat que li donarem suport. Sens dubte, és una de les assignatures pendents, no només potser esperem d'aquest nou pas, sinó dels parts anteriors. Estem parlant de coses que ja doncs, venen de més de fa 30 i escaig d'anys i que van quedar en el paper doncs, des de fa més de 12 anys els veïns i l'associació de veïns bé que ho saben. Estem totalment d'acord amb la revisió del PERI amb el que fa referència al turó. Per aconseguir un turó doncs, lligat a Montjuïc, sobretot que signifiqui la vida dels veïns i veïnes que viuen allà. De fet, nosaltres en el mandat passat ja vam presentar diferents propostes en el seu moment perquè es millorés la neteja dels solars que envoltaven precisament aquestes persones, tot abans de que es fes doncs, la millora que es va fer mitjançant doncs, el microurbanisme que es va engegar allà. Veïns que van patir problemes amb el clavegueram i van patir també molt sovint talls de llum. Però també és curiós, això també es té que dir, que està molt bé que ara que Convergència i Unió doncs, està a l'oposició doncs, faci aquest seguit de propostes, però també ens hagués agradat potser doncs, en el mandat anterior que vosaltres governàveu doncs, aquestes propostes les haguéssiu fet. És veritat que durant bastant de temps del mandat, doncs, cal dir-ho, doncs, el barri de Font de la Guaia va estar una miqueta oblidat i és veritat que després, mitjançant la pressió de tots, es va fer doncs, crec una millora important doncs, amb el tema del microurbanisme que es va engegar finalment després d'unes quantes aturades. Bé, en qualsevol cas, cal mirar cap al futur. Lògicament, és prioritari incloure això dins del PAT i del PAM, doncs, amb el pressupost corresponent amb el PIM, i sens dubte això portarà doncs, una millora destacable d'un barri que no només cal millorar doncs, amb el tema del turó, sinó que també cal pensar doncs, amb els futurs equipaments que s'haurien d'haver fet també en mandats anteriors i que finalment, per desgràcia, ens trobem ara mateix que encara no hi són. Bé, doncs, gràcies. CUP? Sí, bé, nosaltres sabem, som conscients que la Font de la Guatlla necessita equipaments i que realment només disposa pràcticament del centre cívic on es fan moltíssimes activitats. Nosaltres mateixos vam fer un consell de barri, ja una comissió de seguiment, que estava envoltats de gent fent 10.000 activitats. Vam veure la vida que hi havia allà. No? Aleshores, nosaltres sabem que exactament la necessitat d'equipaments i que cal requalificar el PERI, en som conscients, això és el que demanen els veïns, però no podem donar suport a una compra de solars o espais que no estan definits. Més aviat pensem que cal treballar allò que ja proposaven ells, els veïns, amb els edificis o els espais que ja tenim i que ja van introduir, em sembla, la proposta del PAT. Seria una ludoteca, concretament a Can Cervera, que és un edifici que s'hauria d'arreglar ràpidament abans que s'acabi d'enfonsar, i això implicaria la requalificació del PERI del turó. La llar d'infants o una escola bressol demanaven, sembla recordar, a l'edifici de l'Institut de Jardineria Rubió i Tudurí. És un edifici que està una mica més amunt, tocant el passeig de Montjuïc, que és històric i hi ha perill que desaparegui. I una biblioteca, que seria una altra instal·lació que no tenen, perquè els nanos del barri puguin quedar-se allà estudiant i no s'hagin de desplaçar, a l'antiga oficina de la Seguretat Social del carrer Sant Fructuós, que està buida. Això ho demanen els veïns, aleshores optem perquè el districte faci això abans.
Per tant, nosaltres ens abstenim. Doncs gràcies, consellera. El grup de Ciutadans. Sí. Bona tarda. Tenim que indicar que els veïns de Fota la Guatlla, ja han comentat anteriorment alguns altres partits, han fet un treball fantàstic. Moltes de les propostes, o de la majoria de les propostes, ja les coneixem totes les forces polítiques que estem aquí presents. Una de les reivindicacions permanents és la falta o la manca d'equipaments. El del Peri també és flagrant, fa més de 30 anys. Llavors, votarem a favor. Tenim que recordar que aquestes reivindicacions ja porten molts anys fent-se en el barri, que n'hi ha diversos governs municipals anteriors, no només aquest, que han tingut la possibilitat de fer-la. Suposo que rectificats de savi, no parlem del passat, perquè s'han quedat paralitzades aquestes propostes moltes vegades. Sí que és veritat el que deia la companya de la CUP, que també han proposat reutilitzar uns altres equipaments ja existents, però també com també han demanat que puguin comprar-se terrenys, etc. No veiem cap problema en fer-ho, o sigui que votarem a favor de la proposta. Molt bé, doncs gràcies, PSC. Sí, nosaltres estem d'acord amb el que plantejava la CUP, de que el primer hauria de ser reutilitzar espais ja existents abans de comprar sòl, però com que creiem que no és incompatible una cosa amb l'altra, es poden fer les dues coses, votarem a favor. Molt bé, doncs moltes gràcies. Esquerra Republicana. Nosaltres en la mateixa línia i fent una interpretació ampla i flexible, de la vostra proposició, entenent que si no hi ha possibilitats de reutilització d'espai, doncs sempre les reserves de sòl són una opció. Per tant, no crec que siguin excloents l'una de l'altra, i entenent que sempre mirant perquè els pressupostos públics doncs puguin generar estalvis i reutilitzar espais, si aquesta opció no, tampoc no ens hi oposaríem a que es puguin fer reserves de sòl perquè aquests tres equipaments doncs puguin tenir sortida en aquest proper mandat. Per tant, afirmatiu. Gràcies. Barcelona en Comú. Nosaltres, en línia el que comenta la companya Maria Lluïsa de la CUP, en realitat nosaltres el que coneixem és que el veïnat ens demana una rehabilitació de la masia de Can Cervera com a espai d'equipaments i no la compra del sòl. I en aquest sentit l'equip de govern estem treballant per tal que en Can Cervera pugui ser reconeguda com a edifici amb valor arquitectònic del districte i així d'aquesta manera començar a subsanar la manca d'equipaments que plantegen. També, a més, coneixem els equipaments que la Lluïsa comentava i per tant aquests també els podríem aprofitar per cobrir aquestes necessitats. Nosaltres des de Barcelona en Comú creiem en la inversió més de rehabilitació o l'adequació d'espais que ja tenim més que en la compra dels sòls. El vot és el contra, és no. En contra. Per tant, com ho tenim, això? 4, 6, 8, 10, 11 a favor, 6 en contra i 11 a favor. 11 a favor, 6 en contra i una abstenció. Dues, que són CUP, són dos. Bueno, la sessió de grup, vaja. Ah, d'acord. Doncs a favor, 6 en contra i dues abstencions. Sorry, us hem reduït per la meitat de cop. Passem al següent, que és la proposició de declaració de grup del grup municipal d'Esquerra Republicana. Crec que hi havia algun petit canvi. Secretari, se'ns ho pot explicar, sisplau. O pot ser el portaveu, el mateix portaveu d'Esquerra fer l'esmena? Doncs... Sí, volen explicar, sisplau, per part d'Esquerra, l'esmena? Sí, hem arribat a un acord amb el govern per tal d'ampliar l'explicació del petitum, diguéssim. Allà on diu ampliar per garantir la connectivitat del barri de la Font de la Guatlla amb la resta de serveis
i transport del districte, així com d'un transport públic que garanteixi la seva connectivitat interna. Més enllà d'explicar aquesta petita modificació, m'agradaria poder explicar el per què presentem aquesta proposició. Bueno, primer hem comentat al secretari que caldria votar si s'accepta per part de tots els grups aquesta modificació. S'accepta la modificació? Sí? No hi ha ningú en contra? Doncs explicar, però ja tenint en compte que la votació versarà sobre la proposició amb aquesta modificació explicada, sí, sí. D'acord? Gràcies. Doncs això, volíem dir que és evident que a la Font de la Guatlla hi ha un dèficit de transport públic, ja tant per la comunicació interna com per la comunicació amb altres barris del districte. Tenint en compte els indicadors socioeconòmics, més del 20% dels veïns i les veïnes del barri són majors de 65 anys, caldria doncs garantir el transport de proximitat i millorar l'accessibilitat al barri, especialment en determinades zones on els pendents són molt pronunciats. Per tant, cal dotar el barri amb un transport que permeti connectar-lo amb els equipaments i serveis que utilitzen els seus veïns i veïnes, com poden ser doncs, el Cap de Magòria i el de Manso, el Mercat, etc. Per tant, és necessari que es realitzi un pla de mobilitat al districte en el que s'incloguin doncs, totes aquestes demandes i es faci el més aviat possible. Per tant, per aquest motiu plantegem aquesta proposta d'incloure el pla de mobilitat que es preveu elaborar al districte l'ampliació de la línia 115 del bus del barri per garantir la connectivitat d'aquest de la Font de la Guatlla amb la resta de serveis i transport del districte, així com d'un transport públic que garanteixi la seva connectivitat interna. Gràcies. Doncs gràcies, consellera. Comencem els posicionaments pel Partit Popular. Sí, estem d'acord, totalment d'acord. CUP? Des de la CUP, òbviament, no ens oposarem a aquesta mesura i donarem tot el suport perquè no és una ocurrència dels partits polítics que estem representats en aquesta taula, ni és algo que se'ls acudís als veïns i veïnes a l'últim Consell de Barri, sinó és una llarga reivindicació del veïnat que un autobús que ja funciona, el 115, que passi per la Gran Via, es desviï precisament per Sant Fructuós, que seria l'espina dorsal del barri de Font de la Guatlla. Per tant, té tot el nostre suport i aprofitaríem per recordar que cal treballar en un pla de mobilitat del barri, també de tot el districte, i en concret, ara que estem parlant d'autobusos, esperem que el disseny de la nova xarxa d'autobusos, la xarxa bus, es dissenyi amb altres criteris que els que són tradicionals en aquesta casa, és a dir, que es convoqui els veïns, però no per explicar-los el que s'ha decidit, sinó per fer un procés participatiu. Per tant, en aquest sentit... Per tant, votem a favor. Doncs gràcies, Ciutadans. Sí, todo lo que sea mejorar la movilidad de nuestro distrito siempre tendrá nuestro apoyo. Incluso animamos al equipo de gobierno a extenderlo a otros barrios del distrito y votamos a favor, evidentemente. Doncs, gracias. Partit dels Socialistes de Catalunya. A favor. Convergència i Unió. Votarem a favor, sent conscients, perquè vam governar fa aquests últims 4 anys i sabem de la dificultat per poder fer aquesta ampliació, que vam estar treballant amb els veïns en el seu moment, però si es dona l'oportunitat, si es dona la despesa possible per part de TMB i per part del govern per fer-ho possible, doncs encantats de que Font de la Guatlla pugui tenir un servei de barri que el relligui més que els seus serveis internament. Doncs gràcies. I govern, Barcelona en Comú? Estem totalment d'acord, votem a favor. Entre altres coses, sempre hem apostat per acostar els barris de districte. De fet, en el pla de mobilitat, com diu, es parlarà no només d'aquest barri, sinó de totes les altres mancances i carències que tenen els altres barris de districte i a més està molt propera, és el gener, abans de la segona meitat, o sigui que començarem aviat. Molt bé, doncs crec que aquí el vot serà fàcil, no? Per unanimitat. Veig que això és l'oasi del districte. Passem a la següent proposició, que és del grup municipal del Partit dels Socialistes. Sí, el primer que voldríem dir és que en la proposició que presentem hi ha un error que no ens vam donar compte a la Junta de Portaveus
i és que al final a la proposició de declaració que nombrem tres línies d'autobús, n'hi ha una que és errònia perquè efectivament parlem del 13, efectivament parlem del 37, però no és el 113 sinó el 109 el que hauria de figurar a la proposició. D'acord? Sí, entenem que no és un error que haguem de votar res per acceptar-lo, per tant, simplement que ho tinguem en compte. Endavant. Sense més, llegeixo els atesos i la proposició de declaració. Atès que la necessitat de l'arribada del metro als barris de la Marina és ja urgent tant pel benestar com pel desenvolupament social i econòmic dels seus barris i dels veïns i veïnes que hi viuen, atès que actualment l'obra porta massa anys parada i que els veïns pateixen un greuge comparatiu amb la resta de ciutadans de Barcelona per al dèficit de transport, és a dir, de metro, atès que les entitats i veïns estan decebuts davant les notícies que el metro no passarà pel barri i que anirà a d'altres zones, i atès dels rumors que es senten de que arribar al metro, que d'arribar al metro a la Marina ho faria només en una estació, presentem la següent proposició i declaració de grup. Instar el govern del districte que exigeixi a la Generalitat i a TMB la posada en funcionament de les tres estacions que hi ha fetes al passeig de la Zona Franca el més aviat possible i que, mentrestant, de forma provisional, aquí volíem posar en majúscula i en negreta lo de provisional, però per la forma no es podia ser, però en tot cas que quedi explícita que de forma provisional es reforci la xarxa d'autobusos del 13, el 37 i el 109 i que es faci un estudi amb celeritat sobre la possibilitat de posar un autobús llançadora que contempli només parades al passeig de la Zona Franca i vagi directe a Plaça Espanya per enllaçar el metro. Aquí, això és una proposta que fem, l'hem consultat amb alguns experts en mobilitat que ens diuen que és possible de fer, ho hem consultat també amb els veïns i veïnes i estarien completament d'acord si es pogués fer econòmicament, etc., el tema aquest de la llançadora, per fer que per entendre'ns, la parada de metro de Plaça Espanya, de línia verda i vermella, fos la parada de metro de la Marina, amb una línia llançadora d'autobús. Però volem remarcar sobretot, perquè com coneixem com va aquest tema, volem remarcar sobretot que el que estem demanant és que tingui un caràcter provisional, que no es faci això i que el fet de fer això faci que el metro arribi encara més tard, que això ho demanem de forma provisional mentre no arriba el metro. Gràcies. Doncs gràcies, conseller. Comencem els posicionaments dels diferents portaveus, Partit Popular. Sí, presidenta, li donarem suport, lògicament. A veure, jo crec que és un clam que ni una ni dos. El que calen són les tres estacions que es posin el més aviat possible en funcionament. Una altra qüestió poden ser els impediments tècnics o de finançament, això és una altra història. Però ni una ni dos, les tres estacions s'haurien de posar i de fet això ja va quedar reflectit doncs, amb una taula de mobilitat del passat mandat aquest any i bé, s'esperava una resposta doncs, per part de Territori i Sostenibilitat, esperem que la propera comissió de seguiment doncs, tingui a bé l'equip de govern doncs, a convocar a TMB i sobretot la gent de la Generalitat doncs, per veure quina resposta doncs, es dona amb això. I des del punt de vista ens sembla molt interessant aquest caràcter de professionalitat que esmentava l'Albert, portaveu del PSC, envers doncs, de fer l'autobús aquest llançadera doncs, que provisionalment doncs, doni una miqueta de visibilitat doncs, amb aquesta virtual o no virtual doncs, perdó, ho sento, demano disculpes, aquesta que doni visibilitat doncs, a aquesta estació que seria doncs, virtual o no de la Marina doncs, amb aquesta llançadera. I ho torno a dir, encara que m'estic anant una mica d'allò, a la contestació que doni l'equip de govern, doncs, sí que espero doncs, que per una vegada doncs, ens expliquin quines actuacions de millora des d'aquells estan governant, perquè aquest va ser un dels pals de paller pels quals vostès avui legítimament estan asseguts aquí, doncs, el tema de la Marina, a més de la corrupció d'alguns partits, com el meu, per exemple, doncs, va fer que vostès estiguin aquí legítimament asseguts aquí, doncs esperem doncs, que n'hi hagi alguna proposta concreta, alguna actuació de freqüències, etcètera, etcètera, envers el que han fet des que van governar aquests 172 dies, des que van començar a governar
fins a la data d'avui, perquè de moment no veiem cap mena de proposta. Gràcies, conseller. L'ESCUP. Bé, nosaltres ens alegrem molt, molt que el PSC demani les tres parades a la Marina, perquè ens fa l'efecte que no se n'havien preocupat gaire, amb perdó, durant els anys que havien governat. Els agraïm molt que hagin canviat d'opinió, ja que durant anys van defensar un model de transport que no considerava prioritària, i per això està a l'hemeroteca, l'arribada del metro a la Marina. Però vaja, hem de dir que com a CUP Capgirem de Sants Montjuïc, com ho sabeu, sempre ens hem posicionat a favor de l'apertura de les tres parades i ens hem fet i ens continuem fent ressò de les reclamacions populars del moviment popular veïnal que les reclama. Volem deixar clar que estarem sempre al costat del veïnat de Zona Franca en les seves reclamacions d'un transport digne. I, evidentment, aquest transport digne passa per l'obertura del metro, també, com deia el company del PSC, per una millora dels autobusos, possiblement per una llançadora, i suposo que això es podrà mirar a la taula de mobilitat propera. De tota manera, jo no ho miraria tant com a professional, també s'hauria de fer un estudi, perquè ens consta que hi ha veïns que valoren com a necessari el manteniment d'una millor xarxa de bus sempre, malgrat que després un dia, un any, ja sigui el metro, perquè possiblement els hi baixi més bé segons quines línies d'autobús que el metro, això s'hauria de valorar. I bé, aprofitem també per recordar que el transport hauria de tenir preus potser una mica més populars, perquè no es tracta de tenir un transport digne, sinó que sigui accessible a les classes que tenen més dificultats. O sigui, si la baixada vingués una baixada de tarifes de forma urgent, seria molt, molt benvinguda. I que consti que no parlem de baixada de tarifes referint-nos a quan es regalen bitllets de metro als executius del Mobile Congress. Bé, ens posicionem a favor. Gràcies, ciutadans. Nuestro posicionamiento, como no podía ser de otra forma, es a favor. Valoramos sobre todo tres puntos de la propuesta. El primero sería la reclamación de las tres paradas. Yo creo que no puede ser de otro modo. El carácter provisional de esta nueva lanzadera, de este nuevo servicio de autobús. Y aprovecharíamos también, ya como tercer punto, el hecho de que el destino de esta lanzadera fuese la Plaza de España, aprovechar para comentar aquello que se habló en la tabla de movilidad de la Marina de la acumulación de autobuses que había en la Plaza de España, que llegaba un punto en que, bueno, había tantos que hacían un cola, parecía que había un 100 pies allí de autobuses. Pues aprovechando esta implementación de un nuevo servicio de bus, que espero que se consiga, pues que mejorar, reestructurar o ver de qué forma se podía hacer que la Plaza de España soportase toda la acumulación de autobuses. Nuestro voto es a favor. Doncs gràcies, Esquerra Republicana. Sí, a veure, és evident que els barris de la Marina tenen un dèficit de transport i això ho hem repetit tots per activa i per passiva des de fa molts anys. Per tant, des d'Esquerra treballem i insistim perquè s'obrin d'una vegada per totes les tres estacions de metro. Per tant, entenem que mentre no hi hagi una solució a aquesta obertura, cal que es reforcin les línies d'autobús que presten servei als barris. Per tant, donarem suport a la proposició dels companys socialistes. Doncs gràcies, Convergència i Unió. També hi donarem suport. Entenem que el metro ha d'arribar el més aviat possible, en les millors condicions que siguin possibles. Entenem que hi ha d'haver un reforç també de la freqüència d'autobusos respecte als actuals, però respecte a l'estudi, que esperem que sigui un estudi, diguéssim, que tingui en compte el cost-benefici, que també posem una balança al fet de reforçar les existents en contraposició de fer-ne una línia express de nova. Per tant, favorable, però tenint en compte això de cara a aquest estudi en concret. Doncs gràcies. I Barcelona en Comú? Està clar que hem de votar a favor per convicció. Ens n'alegrem que hagueu de rectificar, perquè l'autobús 113 és l'autobús de barri de Pedralbes. Llavors, posar la confusió aquesta doncs ens ha semblat inclús una mica anècdota, no? Poder arribar algun dia imaginant-nos a ser com Pedralbes o ser tractats com Pedralbes a la Marina és molt interessant. Esteu parlant de que no hi ha hagut canvis en les freqüències d'autobusos. El mateix dia de la taula de mobilitat, una companya de les que fa els estudis a peu
de peu de carrer a peu de parada va comentar que sí, que realment hi havia hagut uns canvis a millor. A una assemblea de veïns i veïnes que es va fer un dissabte, que només hi van estar representants de dues forces polítiques, alguns veïns també van comentar que s'havia notat una millora en la freqüència, que s'havia de continuar treballant perquè fos encara molt millor, que realment no fos flor d'un dia, però està clar que el 37 ha baixat a gairebé 13 minuts del que era el seu pas habitual i el 109 uns 17 minuts en segons quins horaris. Que això no vol dir que sigui l'òptim, sinó que vol dir que ha millorat, simplement. Estem d'acord amb instar a totes les administracions involucrades perquè el metro de la Ribera Marina, si cal, fins i tot involucrarem a Madrid, però també el que volem i demanem és que vosaltres, amb els vostres companys dels grups polítics en el Parlament de la Generalitat, els insteu com ens esteu instant que reclamem, perquè d'aquesta manera realment serà quan anem plegats i aconseguirem les coses. Molt bé, consellera, doncs una altra manifestació de l'OASI del districte, no? Per unanimitat, quedava aprovada per unanimitat. Passem a la següent, que és del grup municipal de Ciutadans. Muchas gracias. Desde el año 2009, los barrios de Hostafrancs, La Bordeta, Sants y Sant Badal carecen de campo de fútbol. Año en el que el campo de la Magoria fue cerrado. En principio, este cierre era provisional y con este fin provisional se construyó también provisionalmente el campo de la energía en la Marina, obligando a los equipos, entidades y vecinos que usaban dicha instalación al peregrinaje a la nueva, cruzando esta frontera que podríamos llamar natural de la Gran Vía de las Corts Catalanas. Y como consecuencia de este traslado, muchos vecinos de estos barrios han ido abandonando la práctica del fútbol por distintos motivos. Es manifiesta la demanda de muchos ciudadanos que reclaman la existencia de un campo de fútbol en los barrios del distrito que quedan en la acera de montaña de la Gran Vía. En esto no descubrimos nada nuevo. Al igual que a día de hoy, 6 años después del cierre del campo de la Magoria, se desconoce el futuro de esta instalación, que en su día debía de reabrirse con este mismo uso dentro del proyecto urbanístico alrededor de Can Balló. Junto con el CAP de La Bordeta, inaugurado en el último trimestre de 2014, y las promociones de vivienda que en la actualidad se están empezando a construir y que, bueno, que están ya en obras, enfrente de la campana. Nuestro grupo municipal entiende que ya ha pasado mucho tiempo desde que estos barrios dejaron de disfrutar de un campo de fútbol. También entiende que existe una demanda vecinal en este sentido, pues ha sido una reclamación recurrente en los distintos espacios de participación ciudadana del distrito. Y, por último, cree la opción idónea es reacondicionar lo que hoy queda del campo de la Magoria en un nuevo y moderno campo de fútbol. El problema lo plantea la titularidad de la instalación, que pertenece a la Generalitat de Cataluña y que a día de hoy no considera una prioridad afrontar esta remodelación, argumentando falta de liquidez. De acuerdo con lo que establecen los artículos, bueno, el tema este de los artículos, hacemos la siguiente propuesta de declaración de grupo. Que el distrito eleve al Gobierno municipal la petición de que se inicie lo antes posible las negociaciones con la Generalitat de Cataluña con la finalidad de comprar lo que queda del campo de fútbol de la Magoria mediante una operación de dación en pago, amortizando parte de la deuda que tiene la Generalitat con el Ayuntamiento y convertirlo en campo municipal y así poder realizar las obras necesarias para su reapertura. Esto es literal lo que es la declaración que presentamos en este pleno y solamente quería hacer dos observaciones de por qué la queremos tal como está. Primero, porque queremos que asuma el ayuntamiento, o sea, aunque la Generalitat pueda, quiera o pretenda, no. Queremos que el ayuntamiento asuma el control de la Magoria, que su titularidad, porque entendemos que con la finalidad de que se puedan reacondicionar lo antes posible. Y lo que tampoco queremos hacer es que un posible campo se pueda establecer en Can Balló provisionalmente, precisamente por este carácter provisional. O sea, queremos que de una vez por todas, después de 6 años de que se cerró el campo, se instale definitivamente y se inicien unas reformas, porque no entendemos esto de construir algo provisional para en un futuro hacer algo definitivo. ¿Por qué no se hace ya definitivo?
Y por esto reclamamos y presentamos la declaración en los términos que he leído. Molt bé, gràcies, conseller. El Partit Popular. Sí, gràcies, presidenta. Li donarem suport a aquesta proposta. De fet, aquí hem aprovat, no fa pas gaire en aquest mandat, i fins i tot nosaltres hem presentat un prec en el darrer plenari que anava també amb aquesta, doncs amb aquesta línia. I faig una mica meves paraules que va esmentar el regidor parlant també de la mobilitat en una reunió. Hem de defensar la posició de fortalesa, em sembla que va dir vostè, envers la Generalitat, perquè fem de banc d'ells i perquè la ciutat de Barcelona fa de banc d'ells i ens deuen molts diners. Doncs nosaltres doncs li demanem, com a representant de tots, com a regidor del districte, doncs que no dic que no estigui defensant prou els interessos dels barcelonins i dels encens i encenques, però sí que és veritat que tant en el tema del transport públic com en el tema ara mateix de la necessitat doncs que esdevingui definitiva una situació que fa massa anys, com deia l'Àngel fa un momentet, que és provisional, doncs que s'abordi el tema de la compra. Nosaltres més d'una vegada havíem esmentat el tema de cessió o el tema de la compra. Veient com està actuant Patrimoni de Generalitat, només queda demanar que es faci el tema de compra. Vostè va comentar, no fa pas gaire, que estava pràcticament tancat un acord de cessió per 4 anys. Aquest acord de cessió només portarà a allargar una situació de provisionalitat i després gastar-nos més diners. Potser és molt millor fer la compra, negociar-ho amb ells, poder preparar un projecte i fins i tot arribar doncs, a el que diuen les entitats, que ens podem dotar d'un camp de futbol com cal, digne, que tornin les entitats, els equips, a tornar a jugar aquí i fins i tot fer un projecte que pugui incloure en els baixos, al soterrani, pugui incloure també una instal·lació, doncs, un pavelló poliesportiu. Li donem suport, creiem que és una molt bona proposta i esperem una resposta doncs, declarada del regidor, esmentant també les seves paraules de posició de fortalesa que té l'Ajuntament de Barcelona i que malauradament doncs, no veiem per enlloc. Doncs gràcies, CUP. Sí, sí, la resta de grups municipals probablement també ho recordin. Un dels processos participatius més reeixits aquí al districte va sortir des del secretariat d'entitats que setmanes abans de les eleccions municipals va esmerçar molts esforços en recollir les reivindicacions de les diferents entitats, de les desenes i desenes d'entitats que en formen part, a Sants, Hostafrancs i la Bordeta, i potser la part més reeixida del conjunt de propostes que van recollir de les entitats potser seria la taula d'esports, on una sèrie de reivindicacions van assolir un consens actual i es van quedar fixades en una proposta d'aquesta taula d'esports als diferents partits polítics. Nosaltres ja vam expressar en aquell moment públicament que assumíem plenament totes les reivindicacions d'aquella taula i en aquest sentit recolzarem la proposta que s'acaba d'expressar perquè la construcció del nou camp de futbol de la Magòria tiri endavant. Ara bé, voldríem fer unes puntualitzacions. Seria bo que els clubs de futbol que utilitzaven aquest equipament puguin retornar cap al barri on històricament han estat vinculats amb aquest retorn, però voldríem que es fes el més aviat possible. En aquest sentit, recollim també la demanda que estan plantejant actualment els col·lectius esportius, les entitats esportives, que fan que mentrestant es desenvolupi aquest projecte definitiu, es busqui la manera de fer compatible que aquestes entitats esportives ja puguin fer servir temporalment aquesta zona de la Magòria, ja sigui per fer-hi entrenaments i competicions. A favor, ens posicionem. Doncs gràcies al PSC. A favor. Esquerra Republicana. Nosaltres ens posicionem a favor, malgrat tot, no sabem fins a quin punt voler condicionar quina ha de ser la figura jurídica que ha de ser subjecte d'aquesta negociació. Nosaltres no sé fins a quin punt, segurament com que el districte pinta roda, tenim poca marxa, no passa res, però si realment pintés de veritat, això pot ser més un escull
que un facilitador, perquè en definitiva el que passa, el que interessa és que es pugui traspassar l'ús de fruit d'aquest espai en forma de propietat o no, i que després és un projecte perquè això estigui endavant. És a dir, compartem absolutament el fons de la vostra iniciativa, però no sabem fins a quin punt de dir no, han de ser un pagament, si això tècnicament o jurídicament després en la negociació és un escull o és un facilitador. Com que no ho sabem, diem que sí, estàvem per abstenir-nos, però al final, doncs que, com que veig que per no trencar aquí el bon rotllo que teniu tots, doncs també hi donem suport, però que consti que perquè no va enlloc, però si això fos una proposició que fos condicional a la negociació, hi haguéssim votat o abstenció o en contra. Molt bé, doncs veig que tenim l'esperit del solstici d'hivern arribant aquí. Ciu? Des de Convergència ens abstindrem a la proposició, entenem el sentit d'ella, però com a govern sortint, justament estàvem treballant en una proposta que estava paraulada ja, que era tancar un conveni amb la Generalitat perquè poguéssim fer servir durant un cert període de temps tots aquests terrenys, diguéssim, per ús esportiu. Entenem que no cal ara mateix fer una inversió com a ajuntament, i per tant les necessitats que puguin tenir els diversos clubs o equips esportius es puguin solventar d'aquesta manera que ja hem plantejat, que entenc que el govern actual és la que està agafant, diguéssim, per desbloquejar-ho i poder-ne fer ús, no? Si a partir d'aquí el govern creu que s'ha de fer una compra, doncs això serà decisió seva. Com a grup municipal ens abstenim, creiem que no és el camí en aquests moments a seguir. Doncs gràcies. I govern, Barcelona en Comú. Bé, també per trencar una miqueta el bon rotllo, nosaltres també ens abstindrem, però voldria justificar. Estic d'acord amb tota l'argumentació que s'ha fet, ningú pot posar en dubte que estem al costat de totes les entitats esportives que estaven a Magòria i després van passar a Energia, però aquí hi ha un problema, i el problema es diu Generalitat. No és l'Ajuntament. La Generalitat és la propietat, i si és la propietat, doncs també té l'obligació de construir un edifici i uns camps amb cara i ulls. No ha d'assumir-ho el districte ni ha d'assumir-ho a l'Ajuntament. Jo crec, a part de la part jurídica que deia el Jordi, jo crec que també hi ha una part econòmica que s'hauria de pensar, meditar i analitzar. Es pot rebre a l'espai, però aquest espai s'ha d'omplir. Qui ho omple també? El districte? Ho assumeix el districte? Ho assumeix la ciutat? Insisteixo, acceptem l'argumentació i estem a favor del retorn a Magòria, però el problema no és l'Ajuntament, el problema és la Generalitat. I aleshores, des d'aquí també demanem, si tots els grups polítics estan d'acord que això és important, doncs que es pressioni a la Generalitat a complir compromisos i a complir el que és de la seva propietat. Ens abstenim. Bé, doncs gràcies, conseller. Queda aprovada aquesta proposició amb una mica menys de consens que les anteriors. En aquest cas, és a favor de tots els grups, llevat de Barcelona en Comú i Convergència, que hi ha abstenció, evidentment. Passem a la proposició del grup de les CUP, que aquesta és una mica més complicada. Tenim secretari, ens expliques breument com està aquesta proposició, sisplau. Sí. A veure, gràcies, presidenta. Ha hagut una esmena al contingut de la proposició de declaració, que no és merament un error material, com ha passat abans amb el grup socialista, aleshores s'haurà de ser objecte de votació. També n'hi ha demanada per part d'un ciutadà la paraula, una intervenció abans de la votació, com el marc reglament, abans de la votació de la proposta, amb la qual cosa, senyora presidenta, si us sembla bé, primer explica al grup de la CUP en què consisteix la seva esmena, la resta de grups
pues la voten l'acceptació o no. Un cop acceptada, pues es procedeix a la seva lectura ja esmenada i pues podria tenir intervenció el ciutadà a la seva paraula. I a partir d'aquí pues ja el posicionament de cadascun dels grups. Perfecte. O sigui, comencem amb la CUP, ens explica la modificació, llavors si l'acceptem i després... Bé, de moment fem això. D'acord. Sí, el text és el que tracta de l'edifici de Violant d'Hongria i nosaltres hem acceptat la proposta del govern de vincular la decisió en el Consell de Barri. Aleshores, això ha implicat que afegíssim en el paràgraf on diu proposició de declaració de grup al final, en el primer paràgraf, en el segon, hem afegit que sempre que els veïns i les veïnes del barri de Sants així ho decideixin, en l'altre paràgraf que si el veïnat ho determina així i en el següent que si els veïns i les veïnes ho determinen. Tot és simplement és vincular-ho, la decisió, al Consell de Barri. D'acord, doncs accepten aquesta esmena la resta de grups? Sí? D'acord. Ara el que demanaria potser és que defensi la CUP la proposta i després el ciutadà o ciutadana que ha demanat la paraula, abans de que la resta de grups intervinguin, que faci ella la intervenció, d'acord? Pues comenceu vosaltres. Sí. D'acord. La proposició del grup municipal de CUP Capgirem Barcelona per aquest ple gira al voltant, com ja avançava la meva companya Lluïsa, al voltant de l'edifici que es troba al carrer Violant d'Hongria, entre el número 111 i el 115, és a dir, cantonada amb el carrer Alcolea, i que actualment és propietat municipal. Per molts veïns i veïnes, aquest edifici serà conegut sobretot pel seu darrer ús, va ser la abans de ser propietat municipal, va ser la discoteca Agapito, que va portar una innombrable llista de molèsties al veïnat, però per als coneixedors del patrimoni i de la història popular de Sants és molt més, és un edifici, aquest edifici és un tresor que no podem perdre. L'edifici, del qual en uns mesos esperem celebrar el centenari, actualment està afectat pel Pla General Metropolità, que el condemna a l'enderrocament, i avui som aquí per impedir-ho. L'edifici fou la seu de la cooperativa obrera La Model del segle XX, una de les més importants de tot Catalunya, i entre les seves parets els sencencs de fa gairebé un segle i cooperaren per subsistir, garantir la sanitat, l'educació i vestir un moviment obrer al qual devem els drets socials que avui tant ens costa de lluitar, que tant hem de lluitar per conservar. L'edifici fou projectat per Juli Marià Altell, que realitzà el projecte de forma gratuïta, desinteressada. Juli Maria Altell també fou regidor i tinent d'alcalde de Barcelona, i el districte, a part d'haver contribuït amb aquesta associació obrera i cedint gratuïtament el seu projecte, també li hem d'agrair la seva participació en projectes com l'arribada de l'aigua al barri de Cantunis o l'empedrat de les carreteres de Sants i de la Bordeta. Per tant, és un edifici vital per conservar la memòria popular de Sants i que per les seves característiques podria resoldre part de les necessitats que sorgeixen al Consell de Barri de Sants. En definitiva, aquest edifici esdevé més que un problema, una oportunitat. Per tot això, des de CUP Capgirem Barcelona, instem al govern del districte a dur a terme les accions necessàries per tal de fer efectiva. Per una banda, la desafecció del Pla General Metropolità, que afecta l'edifici de l'antiga cooperativa Model del segle XX, situada al carrer Violant d'Hongria 151-155. Per altra banda, que es dugui a terme la conservació i la restauració de l'edifici, juntament amb els elements originals de façana, balcons coneguts, recuperació d'obertures no practicables, restauració de l'embigat ceràmic, baranes i enreixat de finestra de la planta baixa i sanejament del revestiment. Que es destini a l'edifici els usos que determini el veïnat a través del Consell de Barri de Sants. Finalment, coneixedors de la realitat associativa local, suggerim que part de l'edifici es podria destinar a oferir una seu a la Federació de Comissions de Carrer de la Festa Major de Sants, de la qual ens acompanya avui una representant que podrà explicar de primera mà les seves necessitats. Doncs la senyora Gemma Susana Bastús ha demanat la paraula. Doncs bona tarda a tothom.
Bueno, estic aquí en qualitat de secretària de la Federació de les Festes Majors de Sants. Primer de tot volíem aprofitar la benentesa per recordar o fer hincapeu amb tot l'esforç que fem tot el personal voluntari per tirar aquesta festa major endavant. Considerem si la Mercè és la primera festa major de la ciutat, nosaltres estaríem amb la tercera després de Gràcia, vull dir, tenim molta força aquí a la ciutat. I fins ara la nostra seu social l'hem hagut de mantenir en part de les subvencions que hem rebut d'ens privats i de les administracions públiques. La nostra entitat, realment, la seva finalitat és poder facilitar la feina a les comissions dels carrers, que són els que han de dur a terme la festa major com a tal, i intentaríem, si pot ser a través d'aquesta proposició, doncs que més part d'aquesta subvenció es pogués destinar als carrers, amb la qual garantir una festa major de més qualitat, al fi i al cap. Una de les idees és aquesta, precisament estalviar aquesta part amb el lloguer que nosaltres destinem dels nostres pressupostos. I per altra banda, plantejàvem també poder fer servir, donat les característiques de l'edifici, doncs aquest espai per fer-hi algunes activitats que tenim com a federació pròpiament, de difusió de la cultura catalana com a tal, però també ara d'aquí uns dies tindrem una activitat per la Marató de TV3 per recaudar fons, vull dir, activitats al fi i al cap bones pel barri. I per altra banda també plantejàvem, donat que és un edifici prou gran, que les mateixes comissions de festes poguessin tenir-hi un espai en qualitat de magatzem, de manera que alliberéssim espai propi de les comissions, dels seus locals, que al fi i al cap es destinarien a tenir uns decorats per les festes de major qualitat, com veníem dient. Bueno, esperem poder optar-hi i esperem pues, això, que ens podeu donar suport amb aquesta proposició. Gràcies. Molt bé, senyora Solsona. Gràcies. Passem als diferents grups, començant pel Partit Popular. Posicionament. Sí, el posicionament és favorable. Cal esmentar un parell de qüestions. En el passat mandat se'ls va oferir, pel que tenim entès o fins al que coneixem, a la Federació de Comissions de Carrers la utilització de la discoteca Gapito de l'edifici històric que esmentava fa un moment al Marc. Però dit això, després es va desistir pel fet de que també va aparèixer doncs, la possibilitat de l'Orfeó de Sants, que de fet abans l'hem preguntat al regidor, doncs, com quedava l'Orfeó, i llavors com a l'Orfeó doncs, l'anterior equip de govern doncs, tenia intenció doncs, de rehabilitar-ho i de destinar aquest espai també doncs, perquè certes entitats o algunes entitats poguessin anar allà, va quedar descartat. També hi havia el tema, em sembla, d'algun problema, potser això ho podia explicar millor després el Sergi en la seva intervenció, hi havia algun tema urbanístic, però més enllà, que impossibilitava també la utilització per les entitats, però més enllà d'això, que no tenim tota la informació, ens sembla una proposta molt correcta, de fet abans, com heu vist, nosaltres també ens preocupa i ens interessa doncs, conèixer quin és el destí d'aquest espai i per suposat que hem d'aprofitar aquells espais que són municipals, encara que es tingui que fer una desafecció, doncs, per poder fer-lo servir per les entitats, amb la qual cosa ens sembla molt correcta i us felicitem per la proposta. Doncs gràcies. Ciutadans? Favorable. PSC? Sí, nosaltres, això que comentava el Calleja, crec que és aquesta és zona verda i s'hauria de canviar, però sembla que la mateixa CUP a la proposició ja ho posa. Nosaltres votarem, perdó, és que m'acabo de posar un carmel i no ho hauria d'haver fet. Nosaltres votarem a favor de la proposició i ja ens agradava abans de l'esmena, però amb l'esmena afegida sobre que el veïnat ho decideixi, etc., en el Consell de Barri, encara ens agrada més. O sigui que votem a favor. Gràcies, conseller. Esquerra Republicana. Nosaltres votem a favor de l'esmena i aprofitem per felicitar a la gent de la federació i aprofito per fer un prec il·legal. Ja que parlem de desafectacions, ostres,
El tema de les afectacions en aquest cas, però hosti, cada dia estem parlant de desafectació. Aviam si entre tots, sobretot els tècnics, podem fer un pla de desafectacions i debatre'l en aquell marc que hem dit de consens, de debat, etc, etc. Però una mica a llarga vista que afecti els pèrits d'Estafranc, els de la Font de la Guatlla, i hosti, això no ens encomanem a fer-ho. Perdoneu, Bueno, molt il·legal no ha estat, Pensava que seria pitjor. Convergència i Unió. Recollint el prec il·legal d'en Jordi, recordar-li que en aquests moments s'està treballant el nou PGM des de fa 40 anys o més que no es toca gairebé, i que per tant també és una oportunitat en aquesta renovació del PGM perquè tinguem una visió de districte tots plegats i puguem decidir de nou on ubiquem, equipaments, zones verdes i altres espais d'importància per al districte i per aproximar els seus serveis. Per tant, i ens surt aquí la idea al govern perquè ho pugui plantejar amb la resta de grups municipals i entitats per poder treballar en aquest camp també. Respecte a la proposició, com a convergència ens abstindrem. I ens abstindrem perquè entenem que tenim una compra feta, que és l'Orfeó de Sants, que s'ha d'acabar. Són 4.000 metres quadrats d'equipament en els quals entenem que la federació doncs pot trobar el seu espai perfectament. El que hem de fer és acabar-lo el més ràpid possible aquest espai, que ja té la clau d'equipament, ja s'ha catalogat com a tal. A més, és una verda l'espai del Gapito, i això és un problema, perquè no és tan fàcil. Vull dir, has de compensar aquest espai de zona verda i trobar dintre el districte un lloc per compensar-ho no és fàcil. I que el barri de Sants pugui arribar a perdre doncs, aquest espai de zona verda, perquè no és només a Gapito, és un tros també que puja per dalt, doncs ens hauríem de plantejar si ho volem o no ho volem. Si estigués clar com queda aquesta compensació, doncs hosti, seria perfecte, no? Podríem dir endavant, però com que tampoc ho veiem clar, com pot ser això, doncs refermem la nostra abstenció, entenent que cal trobar una solució per la federació i des del nostre punt de vista, doncs, com més ràpid possible doncs, engeguem el tema d'Orfeó, perquè no només la federació sinó altres entitats hi puguin anar a fer vida i fer activitat, doncs endavant. Molt bé, gràcies, conseller. Barcelona en Comú. Bé, nosaltres des de Barcelona en Comú celebrem la proposició que ens proposa la CUP i felicitem a la federació per la feina feta al llarg de la seva història. Nosaltres com a grup de govern estem estudiant la desafectació d'aquest edifici d'antiga cooperativa que està, com molt bé heu dit, inclosa en una parcel·la que el Pla General qualifica com a zona verda. Nosaltres entenem i compartim la importància de la memòria històrica i treballem en aquest sentit. Tal com dieu, actualment, bueno, tal com sabeu, aquest edifici no està abandonat, actualment és un magatzem municipal de la Brigada de Manteniment, hi ha un magatzem d'una fundació, i a més també, vull dir, hi ha dues comissions de Festa Major que estan utilitzant-la com a magatzem, la comissió de Festa Major de Robrenyo i la de Vallespí de Dalt. Llavors, com a govern vam demanar aquesta petita modificació a la proposició, doncs, perquè no només hi ha aquesta entitat que ens pot demanar l'espai, hi ha moltes entitats que necessiten espai al barri. L'Orfeó serà un altre dels espais que en el moment que puguem rehabilitar-lo també s'oferirà, però en aquest cas doncs el que volem fer és obrir aquest espai al barri i doncs, totes les entitats que necessitin un espai poder localitzar-ho. Sabem que és un espai bastant gran, vull dir, ho hem estat comentant i d'alguna manera o altra podem intentar encabir doncs, totes aquelles propostes que hi hagi. Molt bé, doncs aprovada per els vots a favor de tothom llevat de l'abstenció de Convergència i Unió. Molt bé, doncs donem pas a la darrera proposició de declaració de grup, en aquest cas del grup municipal del Partit Popular. El seu portaveu té la paraula. Sí, gràcies, presidenta. Passo a llegir-la directament. Atès que el cap Carles Ribas ha perdut una plaça de metge i una d'infermer per decisió del SAP Litoral de l'àmbit d'atenció primària de Barcelona de l'Institut Català de la Salut. Atès que l'esmentat CAP no té servei d'urgència i si necessites conductor et visiti has de tocar el CAP de la Marina. Atès que el CAP Manso ha patit el trasllat d'algunes especialitats com traumatologia, reumatologia, cardiologia, pneumologia o aparell digestiu a hospitals grans com el Consorci Hospitalari del Clínic
o l'Hospital Universitari Sagrat Cor. Fins i tot algunes altres que ja havien estat concertades amb el Sagrat Cor s'han posposat uns mesos al fer-se pública aquesta situació, atès que en aquest cap no n'hi ha assignat metge de capçalera els divendres per la tarda, que es deriven operacions i rehabilitació cap a altres hospitals i que el servei no ha millorat d'ençà es fa això, atès els problemes de mobilitat, sobretot per les persones grans, que tot això genera i l'afectació que té pels veïns del nostre districte, però també pels del barri de Sant Antoni i de l'Eixample, presentem la següent proposició de declaració de grup. Que el Consell Plenari de Sants Montjuïc traslladi a l'Ajuntament de Barcelona i instal·li l'Institut Català de la Salut la necessitat de reposar el metge i l'infermer que han tret al CAP, Carles Ribas, així com recuperar el servei d'urgències a aquest centre d'atenció primària. Que no es treguin més especialitats del CAP Manso, que es puguin recuperar algunes de les ja concertades i que s'assigni metge de capçalera els divendres per la tarda a l'esmentat centre. Gràcies, conseller. Les CUP Capgirem Barcelona. Nosaltres estem absolutament a favor, perquè tant del tema del CAP Manso com del tema de la Marina, la situació de la sanitat pública, veiem que s'ha de fer molta cosa. O sigui, en principi, el centre Carles Ribas, la gent es queixa que li han tret metge, li han tret servei d'infermeria, i ja fa anys que tot el barri de la Marina no disposa d'urgències. I, bueno, i del tema del CAP Manso, doncs, evidentment, cada vegada s'estan reconduint més especialistes cap a Sagrat Cor. O sigui que, per descomptat, que votem a favor. Gràcies, Ciutadans. Nosotros votamos totalmente a favor. Ha sido una reclamación constante, creo, en todas las comisiones de seguimiento, la queja de los vecinos en este respecto, por lo cual nuestro voto es favorable. Partit del Socialista. A favor. Esquerra Republicana de Catalunya. Com no podia ser d'una altra manera, ens sumem a una reivindicació que posa èmfasi en els drets de la ciutadania i dels administrats a disposar d'una sanitat pública i de qualitat. Una proposició que és una crítica directa, segurament, vas per aquí, company, a les retallades i les privatitzacions dels serveis bàsics, com la sanitat, que han afectat aquells que menys tenen i que més necessiten. La proposició justa i enraonada del camarada Calleja situa al moll de l'os el que ha estat una política constant d'eliminació dels serveis bàsics de les classes populars per part d'aquells que han volgut que la crisi la paguem, aquells que la patim, en comptes d'aquells que l'han provocat. Així, company i camarada, donem suport a la teva proposició. Del metal. Convergència i Unió. I donem suport, però li recordem al grup popular, la premeditació en l'ofec de les finances de la Generalitat per part del govern espanyol, que fan que passem aquesta situació tan penosa. Gràcies. Barcelona en Comú. Estem d'acord en traslladar a l'Ajuntament aquesta proposta en el sentit d'instar la Generalitat perquè acabin les retallades de la sanitat pública, especialment als barris on hi ha més desigualtat social. Bueno, ja hem parlat abans de que la Marina del Prat Vermell és un dels barris prioritaris, és un dels 18 barris prioritaris per aquest actual govern, no? Perquè té un dels pitjors indicadors sociosanitaris de tota la ciutat. D'altra banda, respecte a la petició de conservar les especialitats al CAP Manso, bueno, la comissionada de Salut ja hem fet una tasca d'intermediació entre els usuaris afectats i el Consorci de Salut per aconseguir una pròrroga en l'aplicació de la RAE, de la Reforma de l'Atenció Especialitzada, d'un any. Però més enllà d'aquest any, de l'any vinent, la Generalitat no contempla conservar les especialitats al CAP i per això demanem també des d'altres partits s'insti als seus companys representants al Parlament una reclamació explícita perquè la sanitat recuperi el seu caràcter públic i de qualitat. Després, respecte al tema de metge capçalera del divendres per la tarda, creiem que és un tema que es pot tractar més directament al Consell Sectorial de Salut del districte. Bé, doncs, en aquest cas, crec que unanimitat de nou. Doncs amb aquesta... Sí, endavant. No, a veure, camarada,
o camarades. En qualsevol cas, el govern espanyol pot haver fet els ajustos, retallades o com li vulguem dir, fruit de la gestió d'altres que heu governat abans. I clar, i potser a Catalunya el que hauríem de fer una miqueta també és mirar-nos al melic i pensar el que hem fet també els polítics que han gestionat aquí, no? Perquè és que dona la sensació que aquí no tenim ni competències ni gestionem absolutament res. Fa molts anys i vostès van formar part de dos tripartits amb, no diria nefast resultat, doncs pel respecte que em mereix també un partit com Esquerra Republicana de Catalunya, però en qualsevol cas de dubtosa gestió. I ho deixo aquí, no? Des del punt de vista esportiu i des d'altres punts de vista, no? I llavors, clar, malauradament el que toca amb vostès doncs, sovint ho espatllen. Llavors, que jo sàpiga, les retallades a Catalunya les ha fet el govern de la Generalitat i són fruit també a vegades d'una manca de gestió curosa i acurada. I el mateix dic al company Sergi de Convergència, el presumpte UFEC, que sempre esteu insistint, jo també et diria que la responsabilitat també ha estat vostra pel tema de la gestió, l'increment del dèficit, la mala gestió que porteu fent dels darrers anys, que no s'heu dedicat a governar, ni a preservar, ni a lluitar pels interessos de tots els catalans, sinó només d'una part, i potser la sanitat doncs, no parla d'independències ni parla de certes coses, parla de salut i parla de persones. I lògicament, jo sóc el primer conscient que el meu partit doncs, ha decidit externalitzar serveis a d'altres comunitats, però és que em trobo en el districte de Sants Montjuïc i crec que com a representant del Partit Popular el que tinc que fer no és pensar el que votem a vegades por ahí ni el que fem, perquè no estic fent política ni a Madrid, ni a Galícia, ni a Andalusia, que per cert alguns també externalitzen serveis. No? Vull dir, estem aquí al districte de Sants Montjuïc, em sento representat per la gent que, bueno, en aquest cas, m'agradaria que m'haguessin triat, que no ha estat el cas, els consellers, però en qualsevol cas crec que estic defensant això. I quan parlem d'UFECs i de retallades, siguem curosos, perquè les retallades també venen d'aquí. I els UFECs també venen per una presumpta, no presumpta, sinó per una demostrable mala gestió en els recursos de tots. Bueno, avui crec que si entrem en una línia d'al·lusions, hi ha alguna resposta? No, però no havien esgotat els temps, però bueno, tanca, ho deixem per tancat. No havien esgotat la resta dels temps, però bueno, és millor que no entrem ara en un debat molt més en profunditat que el temps que tenim, que necessitaria molt més temps que el que tenim aquí. Passem a l'apartat de precs, comencem pel del grup municipal de Convergència i Unió. Llegiré el prec tot seguit. Atès que el cobriment de les vies de Sants és el projecte de cohesió social, comercial i urbanístic dels barris de Sants, Sants Badal i la Bordeta, més important dur a terme els últims anys del districte de Sants Montjuïc, atès que la segona fase del projecte de cobertura de les vies de Sants ja ha superat la quota de la seva urbanització, o sigui, està a la meitat, atès que el calendari de la tercera fase hauria d'estar preparat, per tant, abans de l'estiu, per a poder continuar les actuacions sense interrupcions, atès que en la gestió de la tercera fase haurem de trobar una solució de consens respecte al futur de les activitats de Can Vies, que permeti finalitzar les obres d'urbanització de les vies, tal com s'havien consensuat des de fa prop de 10 anys, atès que l'actual regidor del districte de Sants Montjuïc, l'il·lustríssim senyor Jaume Sens, ha tingut una vinculació de col·laboració amb l'entorn del col·lectiu de Can Vies, i atès que per trobar una solució justa i el més imparcial possible respecte al futur de les activitats de Can Vies, entenem que no es pot ser jutge per tal hora, li preguem i li demanem que en aquest procés de mediació i cerca de solucions, senyor Sens, que vostè mateix ha verbalitzat públicament, es faci un costat com a part activa de les reunions, que hi hagi el respecte i delegui la seva responsabilitat en el regidor del seu equip de govern. Doncs, qui contesta? Sí, doncs l'al·ludit directament, que sóc jo. A veure, em sorprèn bastant, em genera bastanta perplexitat aquest prec, més que res perquè vostès diuen que no em reuneixo amb els veïns, les seves entitats, i després em demanen que no m'hi reuneixi. Escolti, senyor Sarri, la meva obligació com a regidor precisament és atendre a tots els veïns de les entitats que volen reunir-se amb el regidor, i això és el que
estic intentant en la mesura de les meves possibilitats i efectivament m'he reunit i la primera entitat amb la que em vaig reunir precisament era la d'Aturem Canvies i m'he reunit amb totes aquelles entitats i veïns que ho han interessat. Per tant, no em sembla que procedeixi que em demani que abdiqui, diguem-ne, de les meves responsabilitats. Però deixi'm que li digui una cosa. Amb aquesta qüestió, nosaltres el que intentarem és despolititzar al màxim una possible solució, precisament per intentar que ningú, i quan dic ningú vol dir ningú, tingui la temptació d'intentar solucionar això en termes de lògica de partit i pensant en beneficis o interessos propis i no en el bé comú i l'interès general. Per això el lideratge de la possible solució sobre el futur d'aquest centre social, aquest lideratge i aquest protagonisme l'assumiran els veïns i aquelles entitats que la representen, el secretariat, el centre social, etc. Per tant, ja li dic, o sigui, si en algun moment sento que jo puc ser un element de dificultat en algun espai, evidentment em retiraré, però la meva intenció com a regidor precisament és en allò que sigui possible col·laborar per trobar una solució. I jo no sóc jutge i part, sóc regidor. No sé per què fa referència a això del jutge i part, perquè jo no he sigut advocat de Can Vies, no sé a què refereix. Quan parla de l'entorn, m'ha ressonat a reminiscències d'altres àmbits i la veritat és que em sap greu que parli en aquests termes en referència a l'entorn. Però en tot cas, ja li dic, o sigui, la solució no la trobarem nosaltres, sinó que la trobaran els veïns i espero que en aquest cas, que és un tema estrella del barri, i intentem en la mesura del possible tots els grups municipals apartar els interessos polítics que tinguem, diguem-ne, no? I sobretot les ferides que uns tenen més que els altres, evidentment, amb aquest assumpte, les ferides del passat. Té la paraula Convergència. Els recordo que vam pactar que serien 2 minuts pels ponents i 2 minuts pel regidor o el govern. En aquest primer doncs, no els he advertit, poden allargar una mica més, però ens hauríem de cenyir la mesura del possible a aquest temps, sisplau. Endavant. En cap cas, regidor, li he dit que s'aparti de reunir-se amb veïns. Li he dit que en aquest procés de mediació concret del tema de Can Vies, quan es treballi per trobar solucions amb el tema de Can Vies, en aquest procés, vostè no hi sigui. I em diu que no jutja i part, no entenc d'on ve això. Doncs, escolti, com pot ser que em diguin Mossos d'Esquadra que van als jutjats pel tema dels detinguts de Can Vies en el procés dels detinguts i el trobaven a vostè a l'altra banda defensant-los? Què vol dir això llavors? Qui era? Una altra persona? Un clon? Jo m'ho explicarà vostè, eh? Sí, molt breument. A veure, jo era advocat penalista, vostè ho sap perfectament, i com a advocat penalista he tingut vinculació amb totes, jo crec que amb pràcticament totes les associacions de defensa dels drets humans i d'altre tipus d'aquesta ciutat. Li dic per referència a una qüestió que va plantejar el seu grup també en relació a memòria històrica. Però en relació a Can Vies, s'equivoca, té informació incorrecta. O sigui, jo vaig assistir a una persona detinguda, em dedico al dret penal, una persona detinguda que no tenia cap vinculació amb Can Vies. Li va atribuir una sèrie de delictes i no era cap de les persones que vivia allà. Per tant, em sembla que és absolutament improcedent el seu comentari, sincerament. Bé, doncs passem al següent prec, en aquest cas del grup municipal d'Esquerra Republicana. Sí, gràcies, presidenta. Passo a llegir el prec. Atès que el passat 21 de novembre, degut a les inclemències del temps, es va haver de suspendre els partits de futbol previstos al camp de la Satàlia per evitar la caiguda del mur exterior, que es troba en molt mal estat, atès que s'han millorat les instal·lacions però queda pendent millorar la graderia, i atès que és necessari canviar la gespa artificial del Camp Gran, demanem que s'executin les obres necessàries al camp de la Satàlia per evitar la caiguda del mur exterior i es condicionin les graderies pendents i es canviï la gespa artificial del Camp Gran quan quedi reflectit el pla d'actuació del districte. Per part del govern? Sí. Endavant. Acceptem el prec, però les obres ja s'estan fent. Ja s'ha fet el reforç del mur, s'han posat les pilastres i
m'ha agradat molt que poséssiu el tema de la gespa dins de les propostes del PAT. Acceptem el prec. Molt bé, vol alguna cosa més? Lo bueno si breve, dos veces bueno. El grup municipal del Partit dels Socialistes, sisplau. Sí, abans de res, com que el prec de, que em precedeix va sobre futbol i el que nosaltres presentem també, informar al públic que el Barça guanya 6-1. El nostre prec, el passo a llegir, atesa la situació en què es troben els equips del districte i concretament la problemàtica existent en els vestidors del camp de futbol de la Bàscula, atès que fa temps que els equips de futbol femení de la Unió Esportiva de Sants no tenen un espai adequat a les seves necessitats per dutxar-se i canviar-se, i atès que tots els camps esportius del barri tenen una provisionalitat que esperem no duri molts anys i tots ells tinguin els espais que els corresponen a unes noves instal·lacions, fem el següent prec al govern. Demanem al districte que adecui els vestuaris del camp de futbol de la Bàscula, ampliant-los i fent-ne de nous per tal de donar resposta a les necessitats existents i que els nens i nenes i els nois i noies puguin realitzar la seva higiene personal en bones condicions. Abans de que el govern ens respongui, que m'imagino que no m'avanço, però també dir-los que serà una de les nostres propostes al PAT, si és que algun dia ens acabem reunint per parlar del PAT. Gràcies, conseller, per part del govern, el conseller d'Esports. Sí, s'accepta el prec. Només dic que ja està contemplat en el PIM d'enguany. Molt bé, doncs donem per acceptat i passem al grup municipal de Ciutadans. Bueno, quería hacer una introducción previa antes de leer el ruego. Reconozco que el asunto de mi ruego es político, que queda un poco desubicado, sobre todo en un pleno como el de hoy, de marcado carácter vecinal, de asuntos de proximidad a la ciudadanía. Es más, espero que durante los casi 4 años que todavía restan de nuestro mandato colectivo, este conseller solo se dedique a lo que en verdad entiendo que deben ser los plenos, tratar asuntos de distrito, que son nuestras funciones reales, pero el momento de presentarlo debía de ser lo más cercano al inicio del mandato de Barcelona en Comú. Sería ilógico proponerlo ya transcurrido meses de su gobierno. Debo decir que la sala de plenos de la mayoría de los distritos están, como es perceptivo, las tres banderas, la bandera de España, la señera y la bandera de Barcelona, en alguna incluso la de Europa. Y debo recordar que esta fue la imagen del primer pleno de Nou Barris presidida por nuestra alcaldesa. Sin más, paso a leer literalmente el prego. Ruego. El artículo 5 de la Ley 39/1981 de 28 de octubre, por la que se regula el uso de la bandera de España y la de otras banderas y enseñas, establece lo siguiente. Cuando los ayuntamientos y diputaciones o cualesquiera otras corporaciones públicas utilicen sus propias banderas, lo harán siempre junto a la bandera de España en los términos de lo establecido en el artículo siguiente. Encontrándose vigente el citado artículo y siendo manifiesta la ausencia de la bandera de España en la sala de pleno de este distrito, la cual es presidida únicamente por la señora y la bandera de Barcelona, este grupo municipal entiende irregular esta situación, por lo que ruega al Gobierno del distrito que corrija esta infracción y, de conformidad con lo establecido en el artículo 9 de la Ley 39/1981, 28 de octubre, restablezca la legalidad y coloque la bandera de España junto con la señora y la bandera de Barcelona en la sala de plenos del distrito. Y añadiría, y la europea también. La respuesta, sisplau. Sí. Vale, diuen que la faci jo. A veure. Doncs fa un moment ho estàvem comentant, es veu que en aquest ple, aquesta bandera, ningú recorda que hi fos anteriorment. Com? Què em diu? No era la mateixa, Bueno, en tot cas, ho hem parlat abans i no, ningú recorda, per tant no és que sigui una situació, diguem-ne, que s'hagi produït en aquest mandat, sinó que no sé de quan ve, però ningú recorda que estigués present en aquest ple. No sé si la majoria o la minoria dels altres
plens es troben en aquesta mateixa situació, però el PREC nosaltres no el podem acceptar, no el podem acceptar de forma provisional, perquè el que farem és elevar aquesta petició que vostès fan, l'elevarem a l'Ajuntament, als serveis jurídics, per veure si efectivament és així com vostè assenyala, i en tot cas a veure fins a quin punt això afecta el procés que vostès saben que hi ha ara mateix de reforma del ROM, del règim orgànic, no? Municipal, d'ordenació municipal, que és, com saben, és la normativa que regula els elements institucionals i simbòlics que han de presidir tant els plens del districte com els plens de l'Ajuntament. I en el seu dia, ja, quan vam obrir aquesta reforma, vam dir que intentaríem, en la mesura del possible, fer un reglament el màxim consensuat possible, i on tothom s'hi sentís reflectit i des d'una perspectiva de neutralitat. I lo desitjable seria que el criteri que s'adopti sigui un criteri homogènic en tots els, diguem-ne, els plens. Per tant, el que li diria és això, que l'elevem, la petició que formulen els nostres serveis jurídics centrals, i mirem fins a quin punt té que veure amb la reforma o no del reglament, i per tant, de moment no l'acceptem, però no descartem en el futur acceptar-lo. Molt bé, endavant, conseller. Solo, senyora Sen, le rogaría que me hiciese una contestación por escrito en el tema, si no le importa. Gracias. Sí, de fet constarà en acta la meva resposta. Tindrà l'acta escrit i, per tant, si vol una altra resposta a part de la que es constarà en l'acta. És que està constant en l'acta la resposta, eh? Sí, que me refiero a los servicios jurídicos. ¿Cómo? La respuesta que le dé los servicios jurídicos. Ah, vale. Que no las hiciese. Pensaba que refería a la resposta que li estic donant jo ara. Perdón, m'he expressat mal. Ah, vale, sí. Li donaré trasllat de la resposta als serveis jurídics. Moltes gràcies. Bé, doncs passem al PREC de CUP, Capgirem Barcelona. Sí, el nostre PREC va en relació una altra vegada amb un tema que hem tocat abans, que és el tema del CAP Manso, que en general va al voltant d'una privatització lenta, amagada, i en el qual no acaba de passar fa 4 dies, sinó que és un procés que va venint des de fa 25 anys, com a mínim. I de fet s'està produint la privatització amagada en nom d'externalització de la sanitat pública. Si de cas passo a llegir directament. Que un gran nombre de veïnes i veïns del districte de Sants-Montjuïc, juntament amb els de les Corts i l'Eixample, es veuen perjudicats pel traspàs de l'atenció especialitzada del CAP Manso a l'Hospital del Sagrat Cor. I per tant estem parlant de milers de persones afectades. Aquests anys ja s'han dut a terme els traspassos de les especialitats d'endocrinologia, cardiologia, dermatologia, pneumologia, neurologia, aparell digestiu i cirurgia general. I segons es va saber a la reunió informativa del 2 d'octubre sobre el CAP Manso, organitzada des del districte de l'Eixample, l'Institut Català de la Salut i el Consorci Sanitari de Barcelona tenen previst el traspàs imminent, aprofitant en algun cas la jubilació dels titulars de la titularitat de les especialitats d'urologia, otorrinolaringologia, traumatologia i reumatologia de l'ICS a l'empresa IDC Salut. O sigui, se'n van d'una empresa pública a l'empresa privada, abans es deia Capio, i és la propietària de l'Hospital Sagrat Cor. O sigui que, encara que de moment estigui congelat tot aquest tema, si no anem al tanto, acabarà molt malament. Que, contràriament al que es vol fer creure, la realitat demostra que els traspassos d'especialistes de Manso al Sagrat Cor, emmarcats en el Decret Estatal de Reforma d'Atenció Especialitzada, que es diu RAE, que no vol dir Real Acadèmia Espanyola, sinó que vol dir una altra cosa, afecten l'atenció presencial al CAP Manso i la qualitat del servei rebut per la població, ja que el traspàs de l'atenció especialitzada a l'iniciativa privada no comporta una millor atenció sanitària. Més aviat és al revés, eh? La gent es queixa que és mal atesa en aquest centre. Que la mercantilització de l'atenció sanitària i la posada dels beneficis econòmics d'alguns per davant dels interessos col·lectius provoca que la població sigui mal atesa i en alguns casos fins i tot desatesa. Ens sembla pervers que es pretengui presentar la privatització d'un servei públic com una simple acció de gestió, especialment a l'hora d'assumir les crítiques a les deficiències de servei que a dia d'avui presenta el Sagrat Cor. Aquesta privatització solapada dels serveis sanitaris
es du a terme emprant recursos públics, és a dir, posant equipaments de titularitat pública com el CAP Manso al servei d'empreses privades que ofereixen una doble línia d'atenció sanitària, la privada de caire preferent i la provinent de la pública relegada a un segon terme. L'única manera de revertir la situació és aturar urgentment el desmantellament de la sanitat pública i anul·lar i revertir els convenis i concerts amb entitats amb afany de lucre. Paral·lelament a aquest procés de privatització i pèrdua de la qualitat de la sanitat pública, hem de patir la reducció progressiva del nombre de llits als centres hospitalaris, fet que provoca que les persones malaltes no puguin ser derivades a plantes hospitalàries, que es produeixen col·lapses en els centres hospitalaris i que als centres sociosanitaris hi arribin pacients en situació molt vulnerable. Que tot i que se'ns ha informat que el Consorci posposa fins al 2016 el trasllat a l'IDC Salut d'aquestes especialitats, no tenim informació exacta de l'abast i contingut d'aquesta decisió. Per tot això, fem el prec que, tot i que som conscients que no és competència de l'Ajuntament ni dels districtes obrir llits i quiròfans i atendre pressupostàriament els temes de salut, sí que creiem que és el seu deure preocupar-se de que no minvi la qualitat de vida dels veïns i les veïnes dels barris de Barcelona. Per això preguem que el govern del districte faciliti a entitats i població afectada informació actualitzada sobre l'externalització d'aquestes especialitats, abordant aquest punt en el proper Consell de Salut i posant en marxa una comissió de seguiment específica per tal de resoldre aquesta situació. Gràcies, consellera, per part del govern. Bueno, estem totalment d'acord en el que has dit, o sigui, no puc afegir res més. O sigui, la comissió de seguiment, com has dit, doncs, bueno, la Consell de Salut es tractarà en tots aquests temes, informarà a totes les entitats sobre el que s'està fent el consorci i bueno, el comissionat, i d'altra banda, doncs, la comissió de seguiment, doncs, específicament, doncs, espero que es decideixin en aquell mateix consell. Bé, doncs, gràcies. Passem al següent, que és del Partit Popular. Endavant. Perdó, vull fer un esment en el pre, que ha estat culpa meva, perquè l'Ester em va enviar, doncs, un afegit que nosaltres estaríem d'acord, el que passa que demano disculpes perquè ara mateix l'afegit no el tinc aquí, l'acceptaríem lògicament, em sembla que t'he contestat aquest migdia o aquesta tarda, i bé, passaria a llegir, si de cas, o comentes tu l'afegit perquè no el tinc jo, o com vulguis. Com ho fem, secretari? A veure, explico. Nosaltres presentem un prec envers les promocions d'habitatge públic que n'hi ha al districte, en concret en parlem de tres. Llavors, l'equip de govern se'ns va adreçar, doncs, per dir-nos, acceptem el prec si fem un afegit o substituïm una part de l'articulat o del redactat, en aquest cas, que nosaltres hem presentat. Hem acceptat l'afegit. Llavors, com vulguis, passo a llegir, llegeixo tal com tenia el prec i després fem l'afegit perquè no el tinc jo ara mateix. Atès que al nostre districte n'hi ha promocions de protecció oficial on continuen havent-hi habitatges buits, com és el cas de la promoció del carrer Química 48, en el seu moment de l'Incasol, i la de la Mare de Déu de Port 181-184, que en el seu moment depenia de Regesa. També la promoció del Consorci de la Zona Franca al carrer Encuny. Atès que aquesta situació resulta incomprensible tractant-se d'habitatges públics. Atès que és cert que a vegades n'hi ha problemes administratius o de legislació o habitatges ocupats que endarrereixen que algunes persones puguin anar a viure a aquesta o d'altres promocions. Atès que sovint també n'hi ha el problema que el lloguer i les despeses dels pisos d'aquestes promocions són difícils d'assumir per moltes persones que voldrien anar a viure però no poden. Atès que no hauríem de permetre mai, però menys en les actuals circumstàncies, habitatges públics sense adjudicar i sense ningú visquent allà. Atès que entenem que cal simplificar els procediments administratius i coordinar-se millor amb les administracions i organismes de les quals depenen aquestes promocions per tal de facilitar l'accés a més persones. És aquí on vindria l'afegit que vosaltres esmentàveu. Llavors, bàsicament el prec és que l'equip de govern del districte traslladi a l'Ajuntament la necessitat de simplificar els procediments administratius i coordinar-se millor amb les administracions i organismes de les quals depenen aquestes promocions d'habitatge públic per tal de facilitar l'accés a més persones i famílies a aquests.
Endavant, consellera. L'afegitó era perquè justament aquests tres edificis que comentava el Partit Popular no són en aquests moments totalment públics, sinó que van passar en una primera fase d'adjudicació i en quan aquesta primera fase queda buida, els que queden buits, vull dir, perdó, passen a ser gestionats pels promotors privats. En un cas concret, el promotor era Catalunya Caixa Immobiliària, que la va vendre aquesta gestió a un fons voltor. Per tant, no podíem només dir que no podíem només acceptar que s'instés a agilitzar els processos, a simplificar-los amb les administracions i organismes quan hi havia aquesta part que podia ser privada, de promotors privats, que en alguns casos està venuts, també hi ha alguna empresa privada a la que s'ha venut aquesta part d'edificis, de pisos buits, sinó que volíem que també quedés clar i amb el redactat que era direm, que era, i en el cas d'aquells pisos buits gestionats i traspassats a empreses promotores privades, sense també agilitzar el procés necessari i més adequat per poder comptar menys en aquests casos d'emergència social. És a dir, amb totes les parts implicades, siguin públiques, siguin privades, que ens permetin tenir aquests recursos. Està clar que acceptem el PREC i a més ja diem per endavant que el mes de gener dins del programa d'habitatge hi ha l'elaboració d'un cens de tots els 10.400 habitatges públics per veure quina situació estan, ocupats, buits, en quina situació està l'ocupació, si és regular, si és il·legal, si és irregular. I en el districte, justament en el barri de la Marina, s'ha començat també un cens dels habitatges buits de promoció oficial. Per tant, a nivell de districte estem agilitzant moltíssim aquesta situació per poder saber la realitat i poder disposar d'aquests pisos que estiguin a l'abast, i a nivell de ciutat al gener comencem tota aquesta tasca. Molt bé, i vol afegir alguna cosa? Doncs gràcies. Passem a les preguntes. La primera del grup municipal de Convergència i Unió. Bé, la pregunta següent tracta sobre el Pla Buits. El Pla Buits, com sabeu, és un projecte municipal que pretén doncs donar vida als solars que no tenen un ús concret i així doncs cohesionar el barri, fer activitats socials, que donin dinamisme, diguéssim, a l'entorn, no?, en el qual està el solar. Llavors, ja està en marxa el segon concurs de Pla Buits, que va finalitzar el 26 d'octubre, i hi havia en principi dos solars, un al Poble Sec i un altre a Sants. El del Poble Sec, no sabem per què encara, va desaparèixer del concurs, i és per això que, desconeixent que hi hagi en vigor cap conveni per fer ús d'aquest espai, actualment demanem al districte que ens expliqui per quins motius es va decidir des d'aquí o des de la Casa Gran doncs treure aquest lloc del concurs de Pla Buits. Per part del govern, qui sí, respon? Sí, contestaré jo, gràcies. La raó per la que la raó per la que hem deixat fora de concurs el Pla Buits és perquè set associacions del barri per que no s'incorporés al concurs el solar del carrer Concòrdia 69 perquè ja estaven utilitzant-se en activitats comunitàries del barri. Endavant, conseller. Ens pots explicar quines són aquestes entitats? I en tot cas, per què no podem concórrer públicament amb qualsevol altra entitat per fer-ne ús? Si no hi ha cap vinculació entre el districte i aquest lloc per fer-ne ús, perquè no es permet que hi hagi un concurs, presenten el seu projecte, llavors es decideixi tècnicament quin és el millor i se l'enduguin pel barri. Sí, clar. A veure, ens van fer arribar un escrit al juliol, set entitats del barri, entre les que n'hi havia l'Associació de Veïns de la Satalia, l'Ateneu Cooperatiu de la Base, el grup de maternitat Babàlia, raons públiques i tres més que ara no me'n recordo de memòria quines eren més petites. Totes aquestes associacions i d'altres del barri estaven fent i encara fan utilitzar aquest solar per fer activitats comunitàries i ens van demanar en una carta molt ben fonamentada que, sisplau, no poséssim
aquest solar al... Ui, no funciona molt bé això. Que no poséssim aquest solar al concurs per tal de no haver de competir entre ells, fer una cosa que no els calia competir per fer-la perquè ja l'estaven fent. Aquesta era la raó de treure-la. Crec que hi ha hagut dues intervencions. Puc fer una última, simplement? Simplement, si és una puntualització, però tancarà la consellera. Simplement saber si hi ha la voluntat de formalitzar doncs, aquest ús d'un espai del districte que entenem que és tan fals i entenem que si no hi ha un conveni està ocupat. Per tant, si hi ha aquesta voluntat de formalitzar-ho o no. De moment, no. Perfecte, ha quedat clar. Passem al grup municipal d'Esquerra Republicana. Formulo la pregunta, tal com està escrita. Atès que el resultat, a hores d'ara, d'haver aturat la segona fase de reforma del paral·lel, és una paralització que encara no ha permès millorar els consensos veïnals ni augmentar la participació al voltant de la decisió, atès que una cosa és implementar processos que intentin ser més participatius a nivell ciutadà per elaborar i decidir projectes urbanístics a partir d'ara, i una altra és aturar una obra, la qual és la continuïtat d'una ja executada i que haver-la executat era discutible que hagués tingut cap impacte negatiu sobre l'entorn i els ciutadans. Atès que es corre el risc de perdre pressupost assignat i de generar una dilatació en els terminis d'execució que no beneficien a ningú, per no haver aplicat, al nostre entendre, cap criteri de proporcionalitat cost-benefici en la mesura. Se'n deriva la pregunta. Preveu el govern del districte aturar algun projecte més dels quals s'han aprovat i pressupostat, com han fet amb el projecte de remodelació dels extrems de l'avinguda del Paral·lel? La resposta per part de... Carolina, primer de tot us demanaré disculpes perquè estic refredada i ja abans sembla que no... Gràcies. Doncs començo la lectura de la resposta i així anirem més ràpid. Endavant, aturarem tots els projectes que sigui necessari per escoltar i donar veu a la ciutadania que no els vol. Ens han deixat un barri ple de ferides i un munt de veïnes emprenyades i cansades de que els prenguin el pèl. Veïnes molt cansades de participar en processos dissenyats exclusivament, per cansar-los. Les veïnes i associacions veïnals de Sant Antoni, Raval i Poble Sec ens van demanar aturar el projecte de les puntes i el que hem fet ha sigut allargar el procés per tractar d'arribar a un acord. Mentrestant, tenim el compromís ferme de continuar amb la fase 2 del projecte que inclou el pla d'usos i l'ordenança singular, que és el que els veïns ens han demanat. A la pregunta també la formulo, ja no és tant més, sinó també és un sentir dels veïns. Segurament tenim un veïnòmetre, segurament que no és exactament el mateix, i com que no hi ha reglament al respecte, doncs és difícil de delimitar, però inshallah, tot aquest procés participatiu d'intensitat en l'escala de Richter que voleu implementar, doncs ens porti a fer una segona fase doncs superparticipativa i amb uns consensos veïnals i que els veïns s'abracin, s'estimin i es facin petons arrel de... T'espero allí per abraçar-te amb nosaltres també. Segur, i sóc, eh? En ànima... A veure. Hauríem de ser una mica seriosos, eh? Vull dir, aquí... Oh. És que és molt seriós, això, eh? Que se m'hagi aquí... demanat. A veure. Acabem doncs amb abraços, doncs. No, i petons. I petons. Sí, no, dic que desitjo sort en aquesta segona fase i si ells creuen que això respon a una voluntat veïnal i el marc és perfecte i collonut, doncs bueno, no és la meva sensibilitat de tastar el territori. No va per aquí, per això he presentat la pregunta, ja està, amb tota la innocència del món. Suposo que aquesta relaxació de les formes, que em deia el regidor, obeeixen que en aquests moments hi ha 15 persones entre el públic i 22 aquí, no? És a dir, que ja... Si fem partit de futbol, també ho fem per ells, perquè si no... Bé, doncs, passem al del PSC, endavant.
Gràcies, regidora. Jo, per deferència i respecte a les 15 persones que ens estan aquí escoltant, seré molt breu i passaré directament a fer la pregunta. Atesa la situació en què es troba el districte davant de la sensació de manca de seguretat i d'inquietud que compta per part de moltes entitats i veïns i veïnes, atès que la taula de seguretat ha desaparegut del calendari del districte ja fa molt de temps,